Molt bon dia i benvinguts al programa que hi ha. Em fa molt de goig veure'ls presencialment. M'agrada la mascareta, però ja els puc bastant imaginar. I en nom del Club de Roma i de la Fundació La Caixa, em plau molt desitjar-los, insisteixo, la benvinguda en aquesta sessió organitzada en la Fundació Catalunya Europa i el Parc Estratègic Metropolità de Barcelona. I molt ràpidament, bueno, primer de tot demanar excuses perquè faré una cosa que fa la gent important, que és parlar i marxar. Bueno, no és el meu estil, ho lamento moltíssim, perquè m'agradaria molt més escoltar-los els intervinents i estar tota la matinada amb vostès, però malauradament tinc que ser fora de Barcelona d'aquí una estona i a certa distància. Aleshores, només, a més de la benvinguda, l'agraïment en els organitzadors, en els panelistes, en els nombrosos panelistes i amics i panelistes que ens acompanyen damunt de l'escenari, i els assistents, tant els que tenen el privilegi de ser-ho físicament com els que tenen el goig de seguir-nos a distància. I també ens podran seguir en diferit aquells que no puguin fer ni una cosa ni l'altra, com jo mateix tinc intenció de fer en el seu moment. Només un parell d'observacions. Una, i dues banalitats, en cert modo, és constatar la importància creixent de la governança metropolitana, tant per raons estructurals, si mirant-ho a llarg termini, és una tendència universal. O sigui, el fet metropolità és un fet que va arrelant arreu del món i arreu dels continents, no només en els més desenvolupats. I unes raons més conjunturals o més de curt termini, que a partir de les crisis recents s'ha produït, malauradament, un increment de la desigualtat, també territorial, i s'ha estimulat una dinàmica de segregació urbana que cal tenir molt present per gestionar aquesta realitat. I després, un repte que em sembla molt excitant, que diria en americà, entre cometes, molt interessant i molt important, que és com adaptar les polítiques socials quan la realitat, quan l'ecosistema esdevé metropolità, però sense perdre el grau de personalització que té la gestió municipal, el grau de proximitat al ciutadà que té la gestió municipal i optimitzant els recursos globals disponibles existents. Aquest com a repte global de regió metropolitana em sembla apassionant i espero que vostès compartiran, i el Guillem en particular, aquesta definició, i perdó perquè és hipotèticament la seva responsabilitat a l'àrea, no? Bé, perdonin-me aquesta petita digressió i excusin-me encara un cop més per haver de marxar corrent. Moltes gràcies. Bon dia. En nom de la Fundació Catalunya Europa també em plau donar-los la benvinguda en aquesta reunió. I començo amb una cita de Pasqual Maragall. El tema metropolità no és un tema adjectiu, és el nus de les qüestions importants que hem viscut en el passat i que haurem de contemplar contínuament en el futur. La Fundació Catalunya Europa es manifesta fidel en aquesta referència, no per una certa mitologia arqueològica, sinó perquè creiem que inclou una veritat molt notable, una veritat que és, com acaba de dir també en Jaume Lanaspa, la presència del fet metropolità en totes les seves dimensions. Un fet que no ha sigut sempre reconegut, de vegades no ha volgut fer el nacionalisme conservador, de vegades no ho ha volgut fer un municipalisme curt de vista, però que la realitat de les coses s'ha anat imposant. La Fundació Catalunya Europa vol ser, diguem, amb l'assistència de totes les entitats que també ens han ajudat a organitzar aquest acte, vol ser un espai de trobada allà on s'hi puguin trobar aquelles persones, aquells agents, aquells professionals que són actors d'aquest fet metropolità. Ens agradaria que amb la sessió d'avui i amb les que seguiran fins a la primavera, aquesta és la primera de sis, es pogués anar construint i reforçant aquest pacte metropolità
que no afecta únicament a les institucions públiques, sinó que afecta també a organitzacions ciutadanes, organitzacions sindicals, socials, els grups d'experts, els administradors professionals i molts d'altres. Amb aquesta esperança, per tant, encetem avui aquesta sessió i reitero l'agraïment al Palau Macaya, al Club de Roma i al Pla Estratègic Metropolità que han format part de l'etapa preparatòria de tot aquest cicle. Amb això, doncs, esperem que hi haurà, com he dit abans, resultats i s'anirà fabricant aquest pacte, que no serà qüestió d'un dia ni d'una sessió, sinó que serà resultat de la insistència i de la perseverància de tots els implicats. Moltes gràcies. Molt breument, Josep Maria Vallès, Jaume Lanàs, perquè ja no hi és, a la Fundació La Caixa, a la Fundació Catalunya Europa i a tots els que hi participeu, al Club de Roma, etc., i a tot l'equip del Pla Estratègic, gràcies per ser aquí. Comença a fer il·lusió veure la sala ja mig plena. Em sembla que a partir de les properes, totes aquestes sessions ja les podrem fer amb la sala del tot plena, perquè avui ja podem tenir els aforaments al 100%. Bé, em plau molt que el Pla Estratègic hagi pogut fer aquest maridatge amb la proposta de la Fundació Catalunya Europa i acollint-nos aquí en el Palau Macaya per encetar un dels darrers debats que hem obert al Pla Estratègic abans de tancar el projecte, que com sabeu l'hem de tenir tancat el mes de juny, que és el tema de la governança metropolitana. Per tant, hem discutit sobre la Barcelona pròspera, la regió metropolitana pròspera, equilibrada socialment, sostenible ambientalment, vibrant des del punt de vista cultural, creatiu, científic, però segurament aquest debat el que pretén, o aquest conjunt de debats, i en particular tots aquells que facin referència a la governança, que és el que hem fet creuar amb la proposta de la Fundació, és ja aterrar-ho, és dir, tots aquests objectius, tot aquest diagnòstic, tota aquesta visió de futur cap a una Barcelona més equilibrada, cap a una regió metropolitana més equilibrada, com s'ha de governar, com s'ha d'executar, com s'ha de fer, com han de canviar els instruments que ens permetin avançar. Perquè si tenim grans objectius, grans anhels, grans visions de futur, però la caixa d'eines és l'antiga, doncs segurament ens trobarem que hi ha claus que no podem acabar de picar o cargols que no podem acabar de tornillar. Per tant, em sembla que és important, avui ja parlem de finançament, de recursos municipals, de com es distribueix la despesa pública local en tots aquests municipis. Crec sincerament que és un pas endavant, perquè ara que estem ja en el tram de començar a construir les grans missions que acollirà el Pla Estratègic, és important preguntar-se com tot plegat, com aquesta gran regió metropolitana, una pregunta que s'estan fent arreu d'Europa, perquè com deia el Jaume Lanaspa i el Josep Maria Vallès, el fet metropolità avui és una realitat arreu, de quina manera aquestes grans extensions urbanes, en nombre de població i en quilòmetres quadrats, han de poder ser governades en el futur. Gràcies a tots els que heu acceptat continuar participant en aquesta conversa, en aquest debat que ens ha de conduir a tancar aquest pla estratègic, aquesta visió de la Barcelona metropolitana pel 2030. Moltíssimes gràcies a tothom. Jo, com el Jaume Lanaspa, les multitud de responsabilitats, no la importància, em faran també marxar a mitja sessió. Us agraeixo de totes maneres segur totes les aportacions que pugueu fer. Moltes gràcies. Molt bé, doncs bon dia a tothom. Moltes gràcies per la vostra assistència. En primer lloc, volia agrair a la Fundació Catalunya Europa i al Pla Estratègic la invitació a participar en aquesta taula, en aquest cas com a moderador. És un plaer estar tan ben acompanyat en aquesta taula, ara presentaré els ponents. En tot cas també agrair a la Fundació Catalunya Europa i al Pla Estratègic el fet de contribuir a col·locar en l'agenda del debat polític nacional un tema que crec que és tan important, que és el tema metropolità, però fer-ho sobretot en la seva justa escala, que és l'escala de la regió metropolitana, que és l'escala d'aquesta regió que agrupa 5 milions d'habitants
i 164 municipis. Crec que no és menor, no? Doncs el fet de començar aquest debat ja en l'escala que pertoca. I a més, em sembla també que els organitzadors d'aquest cicle de debat l'encerten molt quan decideixen iniciar aquest debat justament pel tema que avui ens ocupa, que és el tema de les desigualtats socials, la segregació urbana i el finançament municipal. Crec que l'encerta molt per tres raons fonamentals. La primera és que les dues grans crisis econòmiques que hem viscut al llarg dels últims 12-13 anys són crisis que han intensificat, que han agreujat molt les dinàmiques de polarització social a escala metropolitana i són crisis, per tant, que també han tingut un fort impacte des del punt de vista de l'aprofundiment de les dinàmiques de vulnerabilitat social per determinats grups socials, per exemple, els joves, que han patit fortament les conseqüències de la precarització laboral i també de les creixents dificultats d'accés a l'habitatge. La segona raó per la qual considero que aquest és un tema molt important és perquè aquestes desigualtats socials i aquestes creixents dinàmiques de vulnerabilitat social a les que faig referència, crec que no se'ns escapa que tenen cada vegada més una escala metropolitana. I això què significa? Significa que de la mateixa manera que les situacions de benestar social, de riquesa, avui estan cada vegada més concentrades territorialment en determinats barris i en determinats municipis, el mateix passa amb les situacions de vulnerabilitat social. No? El creixement de les desigualtats socials en aquest sentit té una forta expressió territorial, té una forta expressió espacial, i aquesta té una dimensió clarament metropolitana. Avui les desigualtats socials, avui tindrem l'oportunitat de discutir-ho, no es produeixen només dintre dels municipis, entre diferents barris, sinó que cada cop més es produeixen entre municipis en l'escala metropolitana. I per tant necessitem aquesta perspectiva metropolitana per tractar de totes aquestes qüestions. La tercera raó per la qual crec que estem davant d'un debat molt important és perquè segurament, plantejo en tot cas aquesta reflexió a la taula per contrastar-la amb els ponents, no disposem avui dels instruments de governança metropolitana adequats per fer front a aquesta situació de creixents desigualtats socials i de creixent segregació residencial. D'entrada, patim una situació de gran fragmentació administrativa, que fa temps que en parlem. Disposem d'alguns instruments de governança metropolitana, però aquests instruments de governança metropolitana no són a escala de regió, sinó que són a escala d'àrea metropolitana i, per tant, no abarquen el conjunt de la població, el conjunt del territori que es veu afectat per aquestes dinàmiques. I, a més, ara en podem parlar en aquesta sessió, però en continuem parlant en la taula posterior, aquesta situació agafa els municipis amb una situació de gran desigualtat. No? Els municipis tenen capacitats molt desiguals per fer front a aquestes dinàmiques de creixent desigualtat social i de creixent vulnerabilitat social. No? Les capacitats institucionals dels municipis en aquesta regió metropolitana també són molt dispars. Bé, per abordar aquestes qüestions, per començar aquest debat, ens acompanyen avui a la taula cinc panelistes. En primer lloc, els vaig presentant d'esquerra a dreta, en Sergio Porcel, que és investigador de l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans, on coordina l'àrea de cohesió social i urbana. La Laia Ortiz, actualment directora de l'àrea d'acció social a l'Ajuntament del Prat de Llobregat. En Lluís Torrents, director de Planificació i Innovació Social de l'àrea de Drets Socials de l'Ajuntament de Barcelona. En Toni Merino, com a gerent de l'Ajuntament de Mataró. I en Guillem Espriu, coordinador de Polítiques Socials a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, tenim una representació equilibrada entre persones amb responsabilitats institucionals, persones que es dediquen més al món acadèmic, i crec que també
representativa de la diversitat territorial i d'escales territorials que hi ha en joc en aquest debat. Comencem doncs amb una primera qüestió. Els hi hem passat als ponents aquestes preguntes, els hi hem demanat que vagin responent a cadascuna d'elles breument. Sé que són grans preguntes i que us obliguem a fer un gran esforç de síntesi perquè no són fàcils de respondre en tan poc temps, però voldríem començar d'entrada fent una pregunta que fa referència al diagnòstic, al que jo de manera molt breu estava fent referència ara. La primera pregunta, per tant, seria quins canvis socials de la darrera dècada creieu que han tingut un impacte més significatiu en les dinàmiques de desigualtat i de vulnerabilitat en els municipis metropolitans? I si creieu que aquests canvis socials s'han produït de la mateixa manera a tota la regió metropolitana o han tingut dinàmiques significativament diferents segons els barris i segons els municipis? Sembla, doncs, comencem amb aquesta primera pregunta i és el teu torn, Sergio. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Jo crec que ja has avançat, no?, alguns dels elements principals, no?, d'aquesta qüestió, no?, d'aquests canvis, quins són els darrers canvis i com han afectat les desigualtats. No? En primer lloc, jo destacaria les dues crisis econòmiques que hem patit en els darrers, la darrera dècada, diguem-ne, amb efectes molt greus en la desigualtat social. Una primera, la crisi financera, potser amb efectes més transversals en termes d'estructura social, no? Però amb una lenta recuperació, degut en part a l'austeritat, no? Als principis d'austeritat que van regir la gestió d'aquella crisi. I una segona que ha impactat sobretot en els col·lectius més vulnerables, no? Contribuint així a eixamplar aquesta desigualtat econòmica generada en l'anterior crisi, diguem-ne. Podríem dir que els darrers col·lectius que van sortir de l'anterior crisi són els primers o els que han estat més intensament afectats per aquesta darrera crisi. No? Això ha deixat una estructura social en termes de desigualtat bastant tocada i reforçant molt aquesta idea d'insiders, outsiders, no? de l'estructura social. No? Sempre són aquests col·lectius, joves, població d'origen migrant, dones, infància, els que reben els cops més forts, no? d'aquestes crisis, no? Reforçant així les desigualtats. Després tenim unes dinàmiques del mercat immobiliari que estan sent molt lesives per la capacitat, per les condicions de vida de les llars, no? Per la seva capacitat adquisitiva, que en molts casos van associades fins i tot, sobretot al municipi de Barcelona, a pautes de privació material, fins i tot, no? Per els elevats costos que s'han d'assumir, no? Sobretot del lloguer, no? Dels habitatges de lloguer. I que també hem vist com s'han generat processos de gentrificació a la ciutat que d'alguna manera estan també provocant aquestes dinàmiques de suburbanització de la pobresa, no? D'expulsió de població amb rendes baixes cap a les perifèries. No? També assenyalaria, i això ve una mica més de llarg, no? Però aquestes dificultats que té actualment l'estat del benestar per fer front als riscos emergents. No? Tenim molts problemes per garantir rendes més enllà dels drets, no? Generats pel mercat laboral. Diguem-ne, necessitem descentralitzar aquest dret de tenir ingressos, no? De disposar d'ingressos de les cotitzacions en el mercat laboral. Hem tingut una precarietat creixent en el mercat laboral que dificulta cada cop més aquesta cobertura social de l'estat del benestar, no? En base a les cotitzacions laborals. I tenim el repte de les cures també, no? Molt feblement cobert, no? per l'estat del benestar i que també genera forces problemes de cohesió social.
I per acabar, pues, bé, tots aquests processos, evidentment, bueno, com ja esmentaves també, estan tenint un fort impacte, sobretot en aquestes perifèries, no? A la metròpoli de Barcelona. Podríem assenyalar els eixos Besòs i Llobregat, no? Com els principals àmbits vulnerables de la primera corona metropolitana, però també les perifèries de les principals nuclis urbans de la segona corona, no? De les capitals de comarca, no? On també en trobem aquestes realitats, no? Aquests barris més vulnerables, que també hem de dir que, bueno, que amb l'aturada, diguem-ne, de la Llei de Barris de Barcelona, de la Llei de Barris de la Generalitat de Catalunya l'any 2010, pues, han quedat també sense inversió durant aquests darrers anys, no? Bé, jo ho deixaria aquí. Molt bé. Gràcies, Laia. Bé, intentaré anar complementant, perquè si no segurament recaurem amb el mateix. Clar, com a fenòmens socials que hagin impactat, evidentment jo crec que la crisi, no, del 2008 específicament, i ara podríem parlar, no, de la crisi derivada de la pandèmia, és el fenomen social que més ha pogut impactar, sobretot jo crec per la rellevància que té l'habitatge com a vector, no? tant de la pròpia crisi econòmica com les conseqüències en la gestió d'això, i això a l'àrea metropolitana ha sigut molt evident, és a dir, l'impacte en el parc d'habitatge, no? En la degradació dels habitatges com a indicadors de vulnerabilitat residencial a l'àrea metropolitana, no? O sigui, la crisi bancària, l'externalització de la gestió també de tots aquests habitatges, no? Molts abandonats o degradats, ha tingut un impacte evident. En l'accés a un... No? O sigui, en que l'habitatge hagi sigut gairebé el primer condicionant de la pobresa, no? És a dir, la manca d'habitatge o l'exclusió residencial passar a ser primer fenomen, no? de pobresa, i especialment a l'àrea metropolitana, també els processos d'expulsió, no? I de mobilitat entre barris, perquè si una de les coses també crec, no? Ha impactat en com s'observa la crisi, no? I veient que aquí hi ha força gent de l'IGOM, no? Aquest, com tu comentaves, Ismael, el tema de la dualització i la polarització ha sigut molt evident en com s'ha accelerat precisament derivada de la crisi del 2008. No? I això ha portat a mobilitat molt vinculada a la degradació o al preu de l'habitatge o a la pròpia especulació, no? En aquests processos d'expulsió. Després, a nivell de fenomen social, potser també parlaria a l'àrea metropolitana del fenomen migratori, no? Encara que hagi pogut estar intermitent, però va ser sostingut, no? I de manera intensa fins al 2010, que es veu estroncat amb l'arribada de la crisi, no? Durant uns anys amb saldo negatiu, però que s'ha tornat a reactivar, evidentment també pels processos migratoris globals. I això també incrementa la complexitat en molts barris, tampoc no es distribueix de manera igual, no? en el conjunt de la regió metropolitana, i doncs obliga a tenir-ho en compte, no? com a fenomen en els barris. Crec que en tercer element és l'envelliment, no? L'envelliment poblacional i l'esperança de vida, no? Perquè això també ens fa créixer indicadors de vulnerabilitat, i també en funció del coixí, el teixit social, no? La capacitat, diguéssim, de la comunitat també de cuidar-se, no? O l'articulació també de la pròpia comunitat en els barris o no, que ve molt determinada per altres complexitats, doncs pot, evidentment, amortiguar, no? O intensificar la vulnerabilitat. Ara, com a fenomen, no seria fenomen social, però fenomen polític, jo crec, fonamental han estat les polítiques d'austeritat. És a dir, ha passat tot això, però és que hem estat 10 anys en polítiques d'austeritat que han impactat moltíssim específicament en barris que, on persistien els indicadors de vulnerabilitat. I això, diguéssim, ha sigut una... És a dir, ha sigut persistent i de retallada molt gran amb un coixí que era fonamental, eh? Des de lo que era l'atenció primària en salut, no? que n'hem parlat molt en aquest temps, però bueno, és que hi va haver una reducció de milers de milions, diguéssim, en polítiques de salut, de preventives, de salut comunitària, de salut mental, no? Que ja eren molt poquetes, però jo recordo, no? la primera gran reducció en l'any, no? en el 2010,
van pràcticament desaparèixer les polítiques de salut, mental, no? O els plans educatius d'entorn, no? Que venien a donar resposta a la complexitat i des del 2011, jo encara que estic a Sant Cosme, no? Portant, vull dir, va desaparèixer el pla educatiu d'entorn i l'aportació vinculada. O les polítiques d'habitatge i l'articulació de plans de barris, no? És a dir, clar, tot això, no? Passava en aquests fenòmens socials i passava aquesta medicina, diguéssim, d'austeritat que una gran part del coixí, no? i de l'amortiguador desapareixia. I jo crec que això també està derivant en un tema que creix i que crec que ara està molt que és ja l'impacte que tenim en temes de convivència i seguretat en els barris, no? Que vull dir, perquè al final, en termes democràtics, en termes polítics, no? La persistència de la pobresa, de les vulnerabilitats, la desarticulació també de polítiques i xarxes, diguéssim, que facin de coixí, evidentment, no? El conflicte acaba esclatant, no? I jo crec que aquest també és un fenomen que hem d'estar molt vigilants en els barris i que ens obligaria a pensar les polítiques, que això ja ve per les altres preguntes, a pensar les polítiques amb una visió del territori, no? D'acord amb els seus indicadors i no només amb la seva població, no? Si també volem combatre altres fenòmens derivats del conflicte social. Molt bé, moltes gràcies. Lluís? Molt bé, gràcies per convidar-me, bon dia. Jo faré una visió una mica potser més focalitzada en Barcelona, tot i que Barcelona és una mica un microcosmo representatiu de les desigualtats que hi ha a l'àrea metropolitana. De fet, les diferències entre els barris més rics i més pobres a la ciutat de Barcelona són molt similars entre els barris més rics. No tenim els barris més rics de l'àrea metropolitana ni els més pobres, tampoc tenim els barris més pobres, però sí que les diferències són similars. Bueno, jo per complementar una mica el que explicava el Sergi i la Laia, bueno, arrosseguem una crisi molt forta del 2008, no? amb aquella forma de B doble que vam tenir i que encara no estava resolta quan aterrem amb una nova crisi, potser més repentina, potser la sortida serà més ràpida, però que no ens soluciona, doncs, els greus problemes que ja teníem arrossegats. No? Aquests dies he estat aprofitant, no?, per mirar algunes dades, no?, de tant demogràfiques com de riquesa, i per exemple, doncs, si poguéssim focalitzar on tenim els dos grans grups perjudicats per la crisi de manera estructural, no?, per un costat tenim els segments més pobres, o sigui, tenim una bossa de, per exemple, d'atur de llarga durada a la ciutat de Barcelona que no hi ha manera de reduir-la, no? Barcelona em sembla que l'any 2008 va marcar el mínim d'atur, que eren 50.000. Vam arribar a 120.000 d'atur registrat, vam baixar a 70, hem pujat a 90 i pico, quasi 100 amb el Covid, però ja tornem a estar a 70, ja estem amb els resultats de l'any 2, diguéssim, de quan, no? del 2008. No? Però quan tu agafes i analitzes què hi ha darrere, el que tens és una bossa persistent de 25, 30, 35.000 persones de més de 45 anys, amb més de 2 anys d'atur, etc., que vol dir que han exhaurit les prestacions contributives, etc., i que ens és molt difícil d'eliminar. No? Aquest és un primer bloc de gent que ho està passant malament i que, a més, ho passarà malament fins que es mori perquè acabaran amb unes pensions molt baixes, etc., i només els salva els que són propietaris del seu habitatge. No? Els altres, doncs, òbviament patiran, no?, totes les conseqüències de la pobresa. No? El segon gran grup, i potser aquest és més preocupant encara, no vol dir que l'altre no ho sigui, és el de la gent jove. O sigui, la gent jove ha patit un procés de pauperització. O sigui, en aquests moments, mirant les dades de l'enquesta financera de les famílies, de l'any 2008 al 2017, la riquesa mediana dels joves ha passat de 74.000 euros, la mediana, a 5.300. O sigui, han perdut el 93,9% de la seva riquesa. Bàsicament, això què vol dir? Que han deixat de comprar habitatge.
Però no només que han deixat de comprar habitatge, és que tampoc poden estalviar per comprar habitatge. És que ahir llegia unes declaracions del president de la Societat de Tasación que deia, bueno, no, no us preocupeu que d'aquí ara tothom està estalviant i ja veureu com d'aquí poc hi haurà un boom de gent que comprarà. Bueno, doncs no sé amb què donaran la paga i senyal, perquè és que ni tan sols els hi ha quedat diners per estalviar. Vull dir, i això, a què es deu? Bueno, primer, òbviament, doncs, que no es poden endeutar perquè els bancs van tancar l'aixeta, però és que després els sous han baixat un 20% en termes reals. O sigui, la gent jove està guanyant en termes reals, almenys entre el 2017 i el 2008, un 27% menys que el que guanyaven el 2008. Per tant, bueno, és obvi que aquí ens estem carregant, no? Diguéssim, tot el futur, no? Diguéssim, almenys els joves que teníem el 2008. Aquesta és la primera reflexió. O sigui, tenim una situació complicada, i on s'hi ha afegit, òbviament, la crisi del Covid. Amb la crisi del Covid, només dir-vos que, bueno, també aquests dies ja he estat revisant les diferents enquestes de condicions de vida que s'han publicat a nivell d'Europa. Només hi ha 15 països, o no, perdoneu, 17 països que hagin publicat les dades del 2020. Ja sabeu que les dades de les enquestes de condicions de vida, pel que fa a rendes, fan servir les de l'any 2019. Per tant, no podem utilitzar aquestes dades com indicadors de l'impacte de la crisi. Però sí que les dades de privacions, o sigui, les privacions, quan em pregunten vostè pot pagar les factures, vostè pot mantenir l'habitatge amb temperatura adequada, etc., aquestes sí que són del 2020. Bueno, doncs el país que pitjor ho ha fet ha sigut Espanya, dels 17 països. O sigui, hi ha països que han millorat, o sigui, s'han reduït les privacions, però amb els que han empitjorat, entre els que han pitjorat, el pitjor país és Espanya. I a més focalitzat amb una sèrie de factors que jo crec que són definitoris de la situació. Són dades nacionals, però que jo crec que les podem aplicar, doncs, aquí, a l'àrea metropolitana, no? Els que han patit més són els estrangers no comunitaris, la gent que viu de lloguer i els autònoms. O sigui, aquesta triada, no?, d'immigrant, i, òbviament, i les rendes més baixes, eh? O sigui, el quintil, el primer i el segon quintil de les rendes són els que han patit més, i amb això Espanya lidera tots els indicadors de privacions, tant materials com socials. Per tant, bueno, jo crec que tenim un problema, primer, de sistema de protecció social, o sigui, no estem protegint adequadament la situació, i després això s'està complicant molt més amb el tema de l'habitatge. I ja per acabar, quan parlo del sistema dels canvis demogràfics, aquest cap de setmana, o aquest pont, també ha sigut molt interessant veure per la tele, no?, la revisió, no?, del padró que hi ha hagut a 1 de gener. No? Més enllà, no?, de l'impacte del Covid, que és molt interessant, i serà molt interessant comparar-nos amb altres ciutats, veure què ha passat, hi ha un tema que és molt important, que és que Barcelona va créixer molt en població estrangera durant la primera dècada dels anys 2000, del 2000 al 2008, i vam arribar a tenir un 22% de població nascuda a l'estranger. No dic que siguin estrangers, perquè després sabeu que hi ha els processos de naturalització i, per tant, això altera les dades. Aquesta xifra del 22% ha estat estable fins al 2016. Des del 2016 fins ara tenim una altra explosió d'immigració estrangera. En aquests moments a Barcelona hi ha 480.000 persones nascudes a l'estranger, que és el 29%, que, perquè us feu una referència, a l'any 2008 el 22% eren estrangers i el 22% eren nascuts a la resta d'Espanya i la resta eren nascuts a Catalunya. Ara, en aquests moments, el 29% són nascuts a l'estranger i el 15% són nascuts a la resta d'Espanya. O sigui, doblem en aquests moments la població immigrant, diguéssim, estrangera de la població immigrant d'altres zones de l'estat espanyol. En aquests moments ja hi ha franges d'edat, com la de joves, de 25 a 39 anys, on la majoria som estrangers, no? I això és un canvi brutal. Ara bé, aquí també tenim un repte, i això s'ha mostrat amb les estimacions aquestes de privacions, que és que tenim una entrada molt polaritzada amb gent que procedeix, això que en diem els expats, no?, gent de bona formació que venen a suplir les mancances de l'oferta del nostre mercat laboral, que està demandant créixer en sectors com les tecnologies, on no tenim la capacitat, no?, de subministrar, no?, mà d'obra, no?, per dir-ho d'una manera així planera, no?, a les demandes que hi ha un mercat molt creixent.
Però, per l'altra banda, més de la meitat dels immigrants que ens estan entrant procedeixen del tercer, de països no rics. O sigui que s'estan ubicant a l'altra banda de la cadena, no? I per tant estem tenint, no, com una doble situació, no? O sigui, gent que ja ve, diguéssim, amb la feina, sobretot immigrants comunitaris, però després tenim moltíssims immigrants, molts amb situació irregular. En aquests moments, perquè us feu una idea, el 16% dels ajuts d'emergència que estem donant a serveis socials a l'Ajuntament són per immigrants irregulars, que vol dir que no tenen permís de treball, ni permís de residència, i que, per tant, no poden demanar cap altre tipus d'ajut que no sigui a l'Ajuntament o a les entitats del tercer sector, no? Tipus Càritas, Creu Roja, etc. Això ens està posant una pressió brutal de necessitat de recursos i sense cap mena de suport de les altres administracions, perquè se'n desentenen completament. Per tant, bueno, tenim ara aquí uns grans reptes, no? I que jo crec que Barcelona només és, com deia, un microcosmos que pot ser representatiu del que pot estar passant o pot arribar a passar a la resta de l'àrea metropolitana. Gràcies. Molt bé, gràcies, Lluís. Toni? Gràcies per haver-nos convidat a participar en aquesta taula. Bàsicament coincideixo amb moltes de les idees que han sortit, per tant intentaré aportar tres reflexions molt concretes. La primera és que vinc de Mataró i Mataró li podem dir la pota nord de la regió metropolitana o una de les ciutats mitges del que podria ser la perifèria de la regió metropolitana, no? Aquest element crec que és substantiu en el procés de reflexió en el que està Barcelona i en el que estem també aquestes ciutats intermitges. Amb aquesta idea d'aquesta visió des de fora, nosaltres diem que a part d'aquestes dues crisis que ja s'han parlat, la del 2008 i la del 2020, també les ciutats industrials d'aquesta àrea intermitja també pateixen la crisi de la reconversió d'aquests models industrials clàssics que durant molts anys havien servit per fer processos de socialització, però que en el cas concret de Mataró, a partir de la crisi, a partir dels acords multifibres de principis de segle, implica que aquesta base productiva que teníem una mica queda esmiculada. I una mica, en aquest sentit, plou sobre mullat des de la perspectiva de que no vam encara trobar una solució a la situació que es va generar a partir de l'any 2003-2004, que ens arriba a la crisi del 2008 i que ens arriba a la crisi del 2020. Aquesta és una primera idea. L'altra idea és, en l'any 2016, en l'anterior procés de reflexió estratègica, situem com un dels tres reptes que té la ciutat la cohesió social i territorial. Ja havíem identificat des de fa uns anys, amb el Ricard Gomà a principis de segle i amb el Quim Bruguer van fer una anàlisi de dos barris, el barri de Rocafonda i el barri de Cerdanyola, que van formar part del projecte de llei de barris al seu moment. D'aquesta anàlisi vam adonar que aquests canvis que tu comentaves, si tot estava produint-se d'una manera regular o no, nosaltres detectàvem que estaven passant altres coses també, no? I que segurament si des de la lògica de ciutat podíem explicar durant molt de temps aquests reajustos i equilibris que es produïen dintre de la ciutat entre els barris rics i els barris més vulnerables, ens estàvem adonant de que això hi havia una fuga i que una part d'aquestes rentes altes estaven desplaçant als municipis del voltant, no? Jo recordo la trucada que et vaig fer a tu i a l'Oriol quan em vau dir, bueno, això que esteu detectant vosaltres fa dies que nosaltres ho comencem a veure, aquests indicadors, en els estudis que estem fent. Aquest element està produint que estem amb un nivell de tensió molt elevat davant de la manca d'un model de governança que permeti fer uns reequilibris que responguin a aquesta realitat entre aquests municipis que tenen tota la tensió social perquè són els que on està la població vulnerable i els altres municipis més rics que es beneficien de la nostra població però que no han de pagar les dificultats que té i tot allò que porta afegit a aquestes persones, no? Doncs jo sí que crec que hi ha un desequilibri molt important, tant a nivell geogràfic com a nivell de dintre de la ciutat, amb tota seguretat degut a un tema de renda. Són les persones més pobres les que tenen els problemes, no? Això pot estar associat a famílies desestructurades, famílies monoparentals, o pot estar vinculat a immigració, o pot estar vinculada, com s'ha dit també, a l'envelliment, no? Tota aquesta població se'ns concentra en determinats territoris de la ciutat. I en aquest sentit, i suposo que parlarem en les següents preguntes, aquest afebliment de la capacitat institucional que tenim davant de la manca de polítiques a nivell de país que donguin suport a aquestes realitats que tenim al territori. Bueno, jo em quedaria aquí. Molt bé, gràcies, Toni. Guillem.
Moltes gràcies, Ismael. Bon dia a totes i tots i gràcies tant a la Fundació com al Pla Estratègic, del qual formo part, per convidar-se a parlar-ne avui. La veritat és que després d'escoltar a tots els meus companys i companyes, diguem-ne que podria ser difícil ja intervenir. Però deixeu-me que, mireu, jo des de l'àrea metropolitana, que és una organització, l'Oficina de Polítiques Socials és una organització relativament jove, vam néixer en el 2015, es constituiríem en el 2016 i per tant començaríem d'alguna manera a treballar entre l'àmbit de les polítiques socials. He de dir en aquest sentit que nosaltres l'anàlisi que el fem, i el fem conjuntament amb l'IER o el fem amb la Fundació Carles Pissunyer o en, altre, o en organismes com la Fundació Barcelona de Formació Professional, el nostre anàlisi no fem un anàlisi estrictament dels 36 municipis metropolitans, sinó que en l'espai d'anàlisi, quan analitzem el conjunt, bàsicament perquè seria molt restrictiu, és a dir, no vol dir que no fem un resum de les dades, intentem acotar-les als 36 municipis, però els anàlisis que se'ls fan normalment ja són en si mateixos de regió metropolitana. De fet, el criteri que nosaltres apliquem normalment a tota la línia política argumental sobre la qual treballem des de l'oficina és un criteri de cocreació, és a dir, nosaltres treballem amb els ajuntaments, bàsicament per decidir quins són els nostres espais de treball, i per als ajuntaments. És a dir, no és una decisió unilateral de la pròpia oficina de quins són els plantejaments que es realitzen, però i aquí hi ha alguns companys, com el meu que vam estar per parlar d'FP, o la Laia que parlem de temes de joves, o, bueno, ja hem de dir treballem en tot, per tant ja no val la pena de comentar. Per què us dic totes aquestes coses? Perquè jo crec que és important també situar l'espai d'on treballem nosaltres per poder definir després quines polítiques fem en aquest sentit. Nosaltres el que sí que hem detectat, i és una cosa que estranyament ni el Sergio ni el Lluís ho han dit, és que el mapa de la vulnerabilitat es reprodueix en el pas del temps. És a dir, quan tu compares els mapes de la vulnerabilitat en períodes successius, el que veus és que s'ha produït rotació rotació, diguem-ne, de persones, però no s'ha mogut el mapa en si mateix del conjunt metropolità. Això, bàsicament, encara la fotografia és la mateixa, el qual vol dir que en tots aquests anys ens ha faltat una capacitat realment per corregir la situació que tenim en el conjunt del territori. Ho dic perquè no és un tema menor, és a dir, a l'hora de l'anàlisi. I també és cert que també hem detectat el que deia el Toni, en altres llocs és molt exagerat, em sembla si miréssim el Vallès, Matadepera és un municipi reclam de les rendes riques de l'entorn, per exemple, és a dir, que això es produeix i també es produeix en termes de municipis a la pròpia àrea metropolitana. Alguns municipis concentren les rendes altes i altres municipis són més diversos en el seu conjunt. Per tant, la diversitat dels municipis en el conjunt del territori és bastant gran en l'àrea metropolitana. També tenim extrems, on, per exemple, Sant Adrià del Besòs seria un extrem en els temes de vulnerabilitat. El 30% de la població entraria dintre de l'àmbit de la vulnerabilitat. Dit això, jo m'havia fet... Clar, nosaltres som com una certa talaia, no? Rebent la informació de tots els ajuntaments. Jo m'havia apuntat un seguit d'indicadors o de conceptes que, de fet, havien, alguns d'ells han sorgit i altres no. M'ha cridat l'atenció. Ha sortit el tema de la convivència, el conflicte de l'espai públic, que l'estem treballant i estem fent uns estudis en aquest sentit. Ha sortit la crisi de l'habitatge, ha sortit de forma reiterada la pobresa energètica. No sé si ha sortit el tema de les violències de les dones i altres col·lectius LGTBI. La migració sí que ha sortit. No ha sortit l'accessibilitat universal, que en tots aquests processos que hem viscut, l'accessibilitat i l'accessibilitat en aquest sentit han passat a ser un dels temes també clos per un conjunt de la població. Ha sortit la salut mental, ha sortit la seguretat, la pobresa infantil, l'abandonament escolar i no ha sortit l'exclusió digital, no menor en segons quins col·lectius. Perquè us fixeu, jo he intentat fer una llista de tot allò que ens arriba i que requereix política pública dedicada al tema. I segurament política pública, en alguns casos, segurament molt focalitzada i en altres casos molt més, segurament molt més d'economies d'escala. Ara, deixeu-me que coincideixi i solament afegiré un punt als dos que hem dit. Primer, jo m'havia apuntat, el 15% de la població dedica una despesa d'habitatge més del 40%, això és un indicador claríssim de la vulnerabilitat, de la feblesa del sistema, va molt vinculat, evidentment, a la precarietat del mercat laboral, no incidiré en coses que jo crec que el Lluís les ha dit molt millor. També una mica la dualització del propi mercat de treball, que de cop i volta té necessitats i de cop i volta canvia les seves necessitats. I això afegiria una cosa que no s'ha dit, i és la nostra capacitat per tornar, d'alguna manera, a insertar la gent en el sistema a través de processos de formació. En això som molt lents.
És a dir, nosaltres no capacitem d'una forma ràpida la gent perquè pugui retornar al sistema. Per tant, aquí tenim un punt molt feble, que jo sempre apunto al tema de la formació professional i l'FP dual com un dels grans elements de canvi social, tot i que semblava que no, que en els seus moments la gent no volia parlar d'això, i jo crec que és una de les claus. I després, deixeu-me que us digui un tema molt, molt petit, però nosaltres fem, sabeu, cada any un estudi sobre el salari de referència, el salari metropolità de referència. Jo ho sé perquè en el Lluís sempre ho hem parlat molt i, de fet, quan van anar definint els primers estudis que van fer, me'n recordo que dinant amb el Lluís quan parlaven de què havien d'incloure i què no havia d'incloure. Al final hem fet un estudi que ho inclou una mica tots els conceptes. I fixeu-vos, estaríem parlant de 1.250 euros en termes de salari de referència a 965, ho digui bé, el salari mínim. Per tant, la pròpia definició de la necessitat respecte a l'aportació de renda seria estar, les rendes seria estar per sobre del mínim vital per poder viure en un entorn metropolità. Si us sembla, ho deixo aquí. Com a primera intervenció. Molt bé, gràcies. Per tant, parlem de dinàmiques de creixent vulnerabilitat derivades de l'impacte de dues grans crisis econòmiques en un període de 12 anys, de l'aplicació d'unes polítiques d'austeritat que han limitat molt el marge de, o la capacitat d'intervenció pública sobre aquests problemes socials, noves dinàmiques de vulnerabilitat vinculades, deia la Laia, a l'envelliment de la població, el creixement de la immigració, a les pròpies dinàmiques del mercat de l'habitatge que tenen un impacte molt fort sobre la població jove, deia el Lluís que pateix amb especial intensitat la precarització laboral. Aquests impactes socials no es produeixen de la mateixa manera sobre els diferents grups socials, crec que això ha quedat clar en les vostres intervencions, i tampoc sobre els diferents territoris metropolitans. Voldria que incidíssim una mica més en aquesta segona idea. L'IRMB, per exemple, té moltes dades sobre la distribució territorial dels indicadors de vulnerabilitat social. Diria que parléssim una mica d'això i també de la capacitat dels municipis per fer front a aquestes realitats socials emergents. S'hi ha referit el Toni, no? Alguns estudis que hem fet sobre aquest tema, no? Que evidencien que no només els impactes socials d'aquestes crisis són molt desiguals segons els territoris, sinó que a més les capacitats institucionals de resposta també són molt diferents segons els municipis. Podríem aprofundir una mica més en aquesta qüestió de les disparitats territorials en la vulnerabilitat social i en les capacitats institucionals de resposta. Sergi? Sí, bé, jo respecte, no, a les capacitats municipals, no, per fer front a aquests reptes, no, que estàvem comentant. Jo crec que en primer lloc que, bueno, que hi ha límits competencials, clarament, no? I que això, bueno, abans ho comentava en Lluís, no? No sé, d'alguna manera les administracions de rang superior, diguem-ne, com es desentenen o, bueno, o no són tan proactives en relació a determinats reptes urbans i que això ho pateixen bastant els governs municipals, diguem-ne, en termes d'habitatge i en altres qüestions que són prou conegudes. Però jo destacaria sobretot, per entrar més en aquest debat metropolità, en la desigual capacitat que tenen els municipis, no?, per fer front a aquests riscos i que, de fet, el que fan és reforçar les desigualtats territorials i fins i tot retroalimentar-les i fomentar una major segregació residencial, diguem-ne. Hi ha l'anomenat efecte Thibaut, no?, on se sap que les classes mitjanes, pues, estan més atretes per entorns residencials que, a banda de generar més distinció, diguem-ne, també tenen millors serveis, no? I per tant, els municipis amb més recursos atrauran més a aquestes classes, no? I d'alguna manera la població amb menys recursos s'anirà abocada a concentrar-se en altres municipis, no?
Sant Adrià, Badia, no? Tenim bastants exemples a l'àrea metropolitana d'aquestes dinàmiques. No? Des de l'Institut d'Estudis Metropolitans hem realitzat en els darrers anys tres estudis que jo crec que són bastant reveladors, no? D'aquesta heterogeneïtat de les polítiques municipals a l'àmbit metropolità i com reforcen, de fet, les desigualtats. No? Vam estudiar com va ser la resposta dels ajuntaments a l'atenció de la pobresa durant la crisi financera. També hem analitzat les diferents polítiques d'escoles bressol i també els serveis d'atenció domiciliària de tots els municipis metropolitans. I bàsicament hi ha un fil conductor, no? Que és aquesta heterogeneïtat, aquesta diferent, desigual capacitat dels municipis per desenvolupar aquestes polítiques i aquesta desigualtat capacitat no respon a les necessitats socials, sinó que respon a la seva capacitat pressupostària o als, diguem-ne, les prioritats que marca cada govern municipal. No? Per tant, aquí tenim un problema important, no? D'atenció efectiva a les necessitats socials que tenim en el territori. No? Bé, jo ho deixaria aquí de moment. Sí, a veure, jo crec que la capacitat dels municipis és evident, primer perquè som els primers en detectar, no? I a què ens truquen a la porta i, per tant, com a mínim administració accessible de poder donar primera resposta, agilitat, jo crec que és evident, però és veritat que no tots els ajuntaments tenen les mateixes capacitats o possibilitats o recursos, no? Sobretot en un municipi on se li concentra no només una zona, sinó dos, tres, quatre zones, doncs et marca també les possibilitats d'intervenció. I segurament és des d'aquí on l'articulació d'una governança metropolitana hauria de tenir tot el sentit. Perquè on sí que crec que hi ha uns desajustos molt importants és entre el nivell competencial i la capacitat real de resposta. No? Per mi un exemple és molt clar, a vegades amb en Joan Ballen hem parlat també, de com marca, per exemple, quan veiem en els territoris aquesta persistència dels indicadors de vulnerabilitat, els barris d'Adigsa. No? Vull dir, aquí podem veure com venen marcat per una persistència de la vulnerabilitat, una degradació també del propi parc i també ve molt marcada per una dificultat de la Generalitat de gestionar això des de la llunyania. No trobaré tant les causes, no? Però hi ha una part o de desídia o que la llunyania fa que no puguin reaccionar al dia a dia d'un barri que requereix presència, com abans tenia i ara no en té, no? Presència d'aquesta administració que la gestiona i que té molt a veure amb les convivències, amb les comunitats de veïns, amb l'accessibilitat, tot això. Si veiem aquests mapes de la, no? de la vulnerabilitat, en molts casos es corresponen amb aquests barris. No? I l'Ajuntament no sol tenir cap competència gestora sobre això. Bueno, sí que gestionem les conseqüències de la no gestió, que això és increïble. O sigui, Sant Cosme, per exemple, que és el cas que conec i gestiono, clar, Sant Cosme és un barri que ha millorat molt en indicadors de vulnerabilitat, es concentra en gran part en una fase on hi viuen 500, no? On hi ha 500 habitatges. Però clar, aquí la gran propietària és l'Agència de l'Habitatge. No? Però sí que l'Ajuntament ha de gestionar tot el que suposa, no? Des de tema de subministraments, tema d'accessibilitats, tema d'ocupacions per usos delinqüencials als habitatges, la concentració gueto que suposa tenir tota l'emergència en un lloc per l'escola, tot allò, no? Per l'atenció primària. Clar, tota aquesta part comunitària l'Ajuntament intervé i dota moltíssims recursos en aquella zona. Però clar, té un límit. No? I poso l'habitatge perquè crec que és molt evident i aquí sí que crec que tenim una part d'administració fallida. No? Ja no només no és que no es fa habitatge de protecció, si és que no es manté bé el parc o com a mínim no es cuida i no es diversifica, que aquest també és un tema, que és el de la concentració. Hi ha un altre que jo crec que aquí a nivell metropolità també hauria de poder intervenir. És a dir, podríem,
donar o construir una governança que pugui suplir, no? Perquè al final són trets comuns que no es donen a altres zones de Catalunya i que podríem compartir. L'altra és la planificació. Jo, una de les, la planificació educativa o la planificació en polítiques sanitàries, especialment educativa i de serveis socials. Clar, la sort que tant, jo abans que venia de Barcelona, no, la sort que té Barcelona són consorcis, on allà el municipi té una veu i pacta. No? O sigui, no, però clar, tu surts de Barcelona i deixes de tenir una veu en la planificació educativa, quan és l'Ajuntament que segurament té molt més clar, no, cap a on hauria d'anar per treballar la diversitat, les necessitats, fins i tot la formació professional, però aquí de cop, bueno, ets un convidat més que tu pots posar recursos supletoris, diguéssim, en activitats extraescolars, en temes culturals, però no intervenim des de la dimensió que jo crec que hauria de tenir el món local, precisament en la planificació de serveis essencials. Un tercer element, jo crec que, bueno, també va en el tercer, que és el dels reptes, no? O la part que em pertoca més, que són els serveis socials, no? I els serveis socials bàsics com grans articuladors del que poden ser xarxes relacionals, no? Intervenció, prevenció. Clar, els serveis socials hauríem de passar, i fa anys que se'n parla, però no fem el pas, no? Perquè si no ve una pandèmia, ve una crisi, no? Que són elements de gestió burocràtica de moltes coses, no? O acabem sent el calaix desastre del que la resta de sistemes no afronta, ja sigui l'habitatge o ja sigui les polítiques de prestacions. Clar, com diu el Lluís, acabem gestionant els ajuts d'urgència social, doncs, a persones migrades, o en el Prat, que no té una població migrada important. Ja us dic que s'han multiplicat, malgrat la renda garantida o malgrat l'ingrés mínim vital, nosaltres hem multiplicat per 20 el nombre d'ajuts d'urgència social en els últims 3 anys. Per tant, alguna cosa falla, perquè la gent no pot sostenir o pot, diguéssim, normalitzar la seva vida a base d'ajuts d'urgència social. O els serveis socials no podem fer la funció que tenim de treballar amb les famílies, amb infants, si estem tot el dia gestionant això, o gestionant informes perquè no tallin la llum, o simplement coordinant-nos, perquè al final, no, a vegades hem de com dir prou, perquè estem tot el dia derivant, coordinant-nos, sense veure la gent. No? I jo crec que això també és fruit de la fallida o de la manca de perspectiva de drets objectius d'altres sistemes, no? Que acabem recaient en la part final. Per tant, governança metropolitana jo crec que és clau, però també és molt important des d'una visió, i aquí a vegades amb el Guillem, no? També hem polaritzat, perquè no podem ser repartidora de municipis, encara que els alcaldes, no? I de tots els colors i de tots els municipis vulguin gestionar els seus propis recursos. Si sabem que hi ha reptes que són metropolitans, puguin ser que hi hagi una xarxa d'habitatge social diversificada en el territori, de lloguer, o amb temes educatius, cal que hi hagi una política metropolitana que pugui articular, no, aquests fenòmens, governar-los i intervenir, com pot passar, doncs, bueno, la zona metropolitana de Manchester, no? Gestiona els fenòmens com a tal, o a França, és a dir, que realment és un espai de governança, no? I no una suma, diguéssim, de peticions, que cadascú té projectes que estan molt bé, no? I tots volem vendre els nostres projectes, però sí que requereix fer un pas més, no? Intermedi entre una administració com la Generalitat, que no està arribant en aquests barris ni soluciona, i entre uns municipis que evidentment tenen competències limitades. Lluís? Bueno, per afegir coses, no, amb el que s'està dient, que jo crec que tot té sentit i estic completament d'acord. No? Parlaves de com impactava, no, el tema d'aquesta segregació que s'està produint, no, amb la crisi, no amb la crisi, sinó que ja la portem arrossegada. Doncs, per, diguéssim, per resumir el que explicava jo de la polarització aquesta dels nous vinguts, també passa a nivell territorial. O sigui, mirant on aterren els expats, doncs aterren a l'Eixample, aterren a les Corts, aterren a Sarrià-Sant Gervasi, i aterren a Gràcia, i aterren a la Vila Olímpica i als nous barris del Fòrum. On aterren els
els immigrants, diguéssim, no rics, doncs aterren sobretot a Nou Barris, aterren a alguns barris de Sant Andreu, a alguns barris de Sants, la Marina, etc., i el Besòs Maresme, i on conflueixen els dos? Doncs conflueixen a Ciutat Vella. Casualment, a Barceloneta tenim molts rics, al Born tenim molts rics, i a Raval i a Gòtic hi ha una barreja. Ara, com aterren? Això ja és una altra cosa. L'expat que aterra al Born es deu comprar un pis de 150 metres quadrats, amb jardí a dalt, que ens acaben de donar un premi, per cert, i els altres deuen compartir una habitació, ja no et dic un pis, sinó una habitació, segurament. No? Per tant, les maneres d'aterrar, no? A Barcelona són molt diferents. I el problema és que aquesta dinàmica es manté sostingudament durant el temps. O sigui, són els mateixos barris on hem aplicat el pla, on es va aplicar els primers plans de barri, no? De l'època Maragall, i on hem estat aplicant els plans de barris ara amb l'època Colau. Vull dir, són els mateixos barris, no? O el Bemincom, etc. Per tant, sí que hi ha, no? Una segregació que es manté i fins i tot pot polaritzar-se només amb aquesta excepció que us deia del casc antic, no? On allà hi ha com una mica de barreja. No? Per tant, tenim un problema, no? de segregació, i entenc que això és el que està passant a la resta de l'àrea metropolitana. No? Però a més passen altres coses. No? O sigui, Barcelona, òbviament, té un efecte capitalitat i això té un avantatge, que és que tenim, per exemple, més d'un milió de llocs de treball contra una població activa de 700.000 persones que volen que treballen visquent a Barcelona, que treballen, vol dir que som un pol brutal d'atracció contra altres ciutats al costat de Barcelona. Pues, si per exemple Barcelona té 66 llocs de treball per cada 100 persones que hi viuen, aproximadament Santa Coloma és 13. O sigui, Santa Coloma només és un barri dormitori de, no vull dir pejorativament barri, sinó que realment és una ciutat dormitori, no? Que subministra, no? Doncs, treballadors, doncs, a Barcelona i a la resta de l'àrea. Jo crec que aquí tenim una oportunitat, no? Amb el tema del Covid, segurament hauríem de començar a repensar realment si cal que Barcelona concentri tanta activitat, no? I no podem començar a desconcentrar, pues, a través del teletreball, a través de generar altres pols de llocs de treball. Som una economia molt diversificada amb serveis, que no cal que les oficines per programar, no? Software, per dir alguna cosa, estiguin al centre de Barcelona, que és el que sembla que encara estiguem potenciant. Clar, això té un avantatge per Barcelona, que és que genera molta riquesa. O sigui, òbviament la recaptació impositiva de Barcelona és molt més alta que la de qualsevol ciutat i, per tant, podem destinar més recursos, no? a qualsevol tipus de coses. De fet, som la ciutat que fins i tot en temes socials som la que gastem més en despesa social de tot l'estat espanyol, de les grans ciutats. No? Ara, també és veritat que això té els inconvenients que té l'efecte aquest capitalitat que atreu, diguéssim, és la pista d'aterratge també de totes les situacions de vulnerabilitat. No? I això ho estem veient amb coses tan, diguéssim, que ens queixem, no? Des de Barcelona, que és que, per exemple, de l'àrea metropolitana som de les poques ciutats on empadronem a la gent sense domicili fixe. També ha sortit a les estadístiques d'aquest cap de setmana, tenim 22.400 persones empadronades en centres de serveis socials. Això no passa amb qualsevol altre municipi de Catalunya o de l'àrea metropolitana, amb algunes excepcions, no? Amb algunes excepcions. O tenim situacions tan curioses com que tenim un conveni, doncs, amb molts municipis de l'àrea metropolitana per la gestió conjunta del CUES, que és el Centre d'Urgències i Emergències, que és quan, per exemple, hi ha una fuita de gas i has d'evacuar totes les persones i els has de fer una atenció, no? O quan hi ha, per exemple, els atemptats del 2017, etc., per fer una atenció molt ràpida. Bueno, ara tenim alguns ajuntaments que ens estan enviant gent desnonada cap al CUES, gent desnonada dels seus ajuntaments, o sigui, perquè ells no tenen la capacitat de donar-los una solució. No? Per tant, ens estem, per una banda, tenim més recursos, és veritat, però per l'altra també, doncs, tenim més necessitats. No? I també, no? Recordo que hi ha un llibre que es diu L'Espanya de les piscines, no? Que és com la política d'habitatge d'alguns ajuntaments, ja no dic àrea metropolitana, però en general, pot ser també pro o anti, no? Crear, diguéssim, situacions de vulnerabilitat social o d'una acollida. No? Si jo decideixo que la meva política urbanística només és fer cases aparellades,
Doncs, òbviament, de 300.000 euros o de 400.000 euros i no fer blocs de pisos de protecció oficial de 150.000 euros, doncs, òbviament, la tipologia de gent que en vindrà és molt diferent. Vull dir, senzillament, és una política que ha decidit l'Ajuntament, òbviament, conjuntament doncs, amb la Generalitat. No? Per tant, hi ha moltes coses a fer i, òbviament, al final, tot això, hi ha un tema que és com fem una... Primer, com garantim no? que les rendes estiguin més ben distribuïdes al llarg del territori i això no és responsabilitat dels ajuntaments, bàsicament, això és responsabilitat de l'estat del benestar, del sistema de protecció, no? Però és veritat que els ajuntaments alguna cosa sí que hem d'intentar no fer i sobretot aquest model de governança, no? que és la gran mancança no? de com ens posem d'acord amb alguns grans temes importants com aquests que ara jo estava dient. No? Bueno, dues idees també per complementar una mica el que s'ha dit, més de la perspectiva de la gestió. La primera idea és que efectivament estem fent un sobreesforç en aquest tipus de polítiques, ens obliguen a anar més enllà de les nostres capacitats. Si la mitja és 100, en el cas concret nostre estem en el 120% i escaig. Una mica l'anàlisi és si en la crisi del 8-10 una mica la sensació que tinc és que entre el 10 i el 15-16, bàsicament l'estratègia era de contenció, no? aixecar la persiana cada dia i madrecita, me quede com estoy, perquè la situació era de moltíssima complexitat. En el fons, si fem l'anàlisi a costa d'algunes polítiques, de les altres polítiques que hem de fer, en el cas nostre, molt centrades en les polítiques que tenen que veure amb la qualitat de l'espai públic, s'ha produït en el període 2010-2015 un afebliment de la qualitat de l'espai públic, que també és un element substantiu de la qüestió social posteriorment. No? Explica que a Gènova caiguin ponts, que a nosaltres ens caiguin faroles, o que el que hauria de ser un mero manteniment d'una escola bressol acabi significant la substitució d'una coberta perquè no s'ha fet el manteniment. És cert que això s'està redreçant i l'alerta ara és que possiblement posem en risc altres polítiques públiques més de la perspectiva social i que durant molts anys estaven allà. No? Però si hem de centrar els recursos en l'àmbit de les polítiques del benestar social, doncs possiblement elements que s'havien desenvolupat en l'àmbit de la cultura, de l'esport i de l'educació, aquells ajuntaments que havien fet una aposta clara per l'educació, doncs es veuen afeblides. No? I el risc és que aquest sobreesforç, si no es busquen mecanismes en els quals es busca un finançament mínimament estable, això quedi debilitat. Aquesta és una primera idea. La segona idea és que la crisi de la Covid ha fet una altra cosa, és posar en evidència que el model d'administració que tenim no serveix. És un model que ha quedat obsolet i ja ha fet envellir gran part del que estàvem fent servir com a elements fa només un any i mig. Uh-huh. En aquest sentit, crec que d'una banda és una gran oportunitat perquè és cert que el model burocràtic jeràrquico dona respostes i facilita que determinades coses es facin bé i es donin garantia, però no estem preparats per atendre la complexitat. I en aquesta perspectiva tenim el repte per endavant també de ser capaços de definir un altre model d'administració. I l'últim és que en aquest tipus de polítiques, a més, crec que caldria pensar la necessitat de tenir un sistema. Un sistema que permeti que un pobre a Mataró, si se'n va al Prat, continua sent pobre i no hagi de començar de zero, o al revés, que tinguem unes eines comunes, que puguem aprofitar instruments que tenim, i això és un pàramo. És a dir, vamos más solos que la una, les eines no estan articulades, no tenim eines a nivell de país ni a nivell de res, i ens hem d'anar buscant mica en mica la vida. No? Jo crec que aquest també és un repte que segurament en la part substantiva de la política no és el més rellevant, però que si això ho tinguéssim resolt perquè tinguéssim un bon sistema no, d'informació, d'intercanvi, d'articulació, facilitaria algunes decisions. Molt bé. Bueno, la veritat és que jo, si em deixeu, parlaria primer del tema de la dimensió. Dirien que la dimensió no importa, bàsicament. Per què? Fem una comparació molt fàcil i molt visible. L'Ajuntament de Sant Climent i l'Ajuntament de Barcelona. Sant Climent té una cinquantena de treballadors municipals, Barcelona té més de 50 persones a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Per tant, ni capacitat d'anàlisi ni capacitat de resposta. A veure, ho dic més que res perquè posem damunt de la taula les coses com, una mica com són. Llavors, és evident que quan tu fas la redistribució de les coses en el conjunt del territori haurien de tenir una planificació diferent. Però també és evident que partim d'unes ciutats majoritàriament construïdes. És a dir, segurament, quan tu mires l'evolució de població des de l'any 91 ara,
crec que l'àrea metropolitana ha crescut aproximadament unes 200.000 persones, redistribuïdes al conjunt del territori. No s'han produït canvis profunds poblacionals en el conjunt, sinó alguns municipis s'han crescut, fins i tot alguns s'han triplicat població, però molts s'han mantingut en un nivell d'estabilitat enorme. El Prat, jo diria que... Ho dic a memòria, perdoneu, jo no sóc l'analista de la família, és el Lluís, jo li pregunto a ell normalment, però perquè ens quedem una mica en la fotografia. És a dir, és molt important aquesta fotografia. Per què? Perquè Sant Climent, quan ha de redactar un projecte, ve a veure si li podem redactar el projecte. El Prat no, però Sant Climent sí. Per què? Perquè té una necessitat afegida. Segon element que apunto i que jo crec que la Laia ho apuntava. El model de serveis socials que tenim pactat en la llei del 2007, diria jo, 2007, no ha funcionat en les dues crisis. Els serveis socials s'han tornat prestacionistes i, per tant, tramitadors. I, per tant, han deixat de fer la seva funció bàsica, que era seguiment, anàlisi i acompanyament de les situacions de vulnerabilitat. Això no ho poden fer. Quan el debat de fons, i sobretot hi ha persones aquí que ho saben perfectament, és el debat de rendes. Nosaltres tenim un problema en la distribució de la renda en el conjunt del territori. Si plantegem que els ajuntaments, des del prestacionisme, responguin a la problemàtica de renda de fons, és impossible. És que estem patint una resposta alternativa, això jo crec que ho estem coincidint tots, a les pròpies capacitats dels municipis. Per tant, jo crec que aquí hi ha debats que són de país i debats que són de l'Estat, de com aquestes rendes es distribueixen. Després, coincidències en coses. És a dir, mireu, aquí no solament és la renda disponible, sinó la utilització que es fa de la mateixa. És a dir, i m'agafo un exemple que posava el Lluís. Santa Coloma no és de les rendes més altes del territori, precisament per les seves característiques. El Lluís ho deia, és a dir, van a treballar fora, la ciutat en si no té indústria. Per tant, què acaba passant? Casualment Santa Coloma és una de les ciutats més actives en termes de polítiques socials i també innovadora. Després posaré un exemple sobre la innovació de Santa Coloma, models d'innovació. Per tant, jo crec que mateixos municipis, amb mateixos recursos, respostes diferents. No hi ha, no, ja no dic homologació, ja no hi ha homogeneïtat de resposta. Per tant, quan l'àrea, contestant una mica el que deia la Laia, quan l'àrea actual dona resposta a la necessitat que ve simplement d'una redistribució de recursos, recordem que en el primer període, 2015-2019, solament hi havia polítiques ocupacionals, i en el 2019-2023 comencen a haver polítiques socials. De forma incipient, perquè la pressió sobre l'ocupacional ve molt forta. I recordem que, a diferència de les polítiques socials que sí que tenen un cert reconeixement per part de la Generalitat de Catalunya que doni estabilitat a les unitats de serveis socials dels municipis, en l'ocupacional no hi ha una resposta territorialitzada que doni capacitat als municipis. Per tant, hi viuen de la rotació de persones, de la instabilitat laboral, fins i tot en la pròpia resposta que tenen, la capacitat de resposta que tenen els municipis. Ho poso perquè de vegades aquestes coses passen per sobre i no ens adonem de que és difícil, que si no tenim una política que garanteixi la capacitat de resposta dels municipis en aquestes matèries, difícilment els municipis, per molt bona voluntat que tinguin, poden donar resposta. I després, apuntant una mica el que deia el Lluís, i a més des d'un acord, perquè ell sap que compartim l'acord perfectament. Nosaltres vam planificar una proposta metropolitana de QES, i vam planificar en el sentit que vam analitzar costos que podia tenir, la vam presentar, la volíem fer col·laborativament la Diputació de Barcelona, perquè evidentment no fèiem una proposta vinculada exclusivament al territori metropolità, sinó fèiem una proposta vinculada a la generació de zones perimetrals que garantissin el conjunt dels serveis que donava la ciutat de Barcelona. Perquè la ciutat de Barcelona, el servei del QES no està totalment descentralitzat. Això, no, això és una veritat a mitges. La veritat seria que la capacitat de resposta que té Barcelona respecte al tema d'habitatge dotacional a tal efecte, les 100 places del centre que té ubicats al centre de la ciutat de Barcelona no tenen la resta de municipis. Alguns municipis tenen habitatge propi via lloguers d'habitatge en hotels i tal, però no tenen. Per tant, generar aquest recurs com perquè tothom pogués donar resposta a les seves vulnerabilitats localitzades, home, podria ser una estratègia força interessant. Però que aquí s'ha de donar resposta institucional, també segurament col·legiada. Segurament han de treballar els institucions conjuntament per buscar respostes en el conjunt del seu territori quan el territori s'escapa del propi territori metropolità. Això ho hem intentat, no sempre ens sortim en èxit, no vol dir que s'abandoni, vol dir que s'ha de continuar. I deixeu-me que digui una darrera cosa respecte a la innovació. Estem parlant d'institucions. Aquí hi ha un factor que no ens hem d'oblidar, que és el tercer sector, que és molt important en la resposta a molts dels temes que s'han donat.
Nosaltres estem impulsant una experiència al territori Besòs, que és el projecte Vista, l'estem impulsant en el Consorci del Besòs, estem impulsant els ajuntaments de Badalona, Santa Coloma, Montgat i Sant Adrià. Montcada i Sant Adrià. En aquest projecte, la col·laboració del tercer sector és clau, perquè inclús baixa costos, té una cabida de resposta integral, és a dir, també hem d'experimentar possibilitats de treball més enllà del que acostumem a fer les administracions. I aquí, i m'agafo una coletilla que ha dit el Toni, home, ens hem fet molt difícils per la gestió de lo públic. L'administració està molt burocratitzada, és molt lenta en resposta i ens han passat en els darrers anys a posar molts jugos que hi dificulta molt la relació amb tercers. Per tant, aquí també hi ha un tema de simplicitat administrativa que des de la llei Montoro se'ns ha fet la vida molt difícil a totes i tots. Ho dic més que res com a reflexió, perquè quan parlem, tots plegats, ajudem a que això tingui cara, és a dir, es pugui tirar enrere d'alguna manera i normalitzar les relacions amb tercers. Avui en dia fer un conveni cada vegada és més difícil en l'institució social, no és per res, però m'agradaria a vegades que l'interventor i el secretari estiguessin aquí per fer-nos acompanyar. I aquí ho deixo, gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Havíem pensat una última pregunta, però si us sembla, i tenint en compte que ens queden només 10 minuts per acabar la sessió, obriríem ara el torn de preguntes del públic. Primer, preguntes del públic que està aquí presencialment, i després hi ha algunes preguntes que ja ens han arribat per WhatsApp i que després us la reproduiré. Per tant, si algú vol fer alguna intervenció ara, alguna reflexió, alguna pregunta, Mariona? Sí, hola, bon dia. Jo volia preguntar al Guillem Espriu, ara precisament amb l'últim punt que apuntava d'aquest intent de coordinar els COES, exactament quins són els obstacles o què seria l'ideal per poder impulsar aquesta visió metropolitana d'aquest programa? Contesto? Sí, sisplau. Ara potser no... Ja no cal que responguem tots a totes les preguntes i el que sí que us demanaria és brevetat per poder donar lloc a totes les preguntes que s'hagin de fer. El COES, tal com està muntat, té un nivell de prestació més enllà de l'atenció a l'emergència i a l'urgència, que això sí que està cobert en els municipis que estan en conveni a través de l'àrea metropolitana en Barcelona, tindria que tenir una resposta habitacional al tema de l'emergència social. Si a tu se't cau un edifici, aquelles persones les de rejutjar. No té sentit que si se't cau un edifici a Castelldefels, agafis les persones des de Castelldefels i te les emportis a Barcelona. Entre altres coses, perquè quan es produeix una distància tan llarga, això s'acaba per no produir. I no, Barcelona dona molta resposta a la zona Besòs per proximitat, però evidentment a l'altra punta del Baix Llobregat doncs no li dona resposta. Per tant, aquest és un problema objectiu. La resposta és, tenint en compte que si tu generes realitats perimetrals, vol dir que quan tu zonifiques i dius me'n vaig a la bota del Baix Llobregat, és a Sant Boi, i col·loco aquí i faig un perímetre d'atenció, hi ha molts municipis que queden fora de la pròpia àrea metropolitana. Quan dels recursos metropolitans vols finançar això, no pots fer, perquè tu no pots utilitzar recursos dels 36 ajuntaments per finançar 46 ajuntaments més que quedessin fora, per entendre's, aquella zona. Llavors, això que van buscar acord en la Diputació en el període anterior. Es va estar treballant i em consta que es va estar treballant, però en un moment donat el projecte va quedar aparcat. Nosaltres buscàvem el suport de la Diputació per impulsar aquest projecte de forma conjunta. Sembla que l'explicació. I molt breument, i deixa que apunti, en els temes d'innovació social, que si no, no m'ho deixareu dir, us volia apuntar que hi ha qüestions molt imaginatives posades pels ajuntaments, que és, per exemple, el projecte d'innovació des de la Santa Coloma de Gramenet, on utilitzen la moneda de la grama, la paguen a través, l'utilitzen per pagar les prestacions socials, que entren en el circuit de donar cobertura als comerços i crees, fas un projecte d'economia circular vinculat als temes de protecció social que garanteix una cosa que no ha sortit i que no vull deixar de dir perquè si no ho rebentaré, que és com treballem el tema del treball comunitari. Com recerquem, com vertebrem la nostra societat per mantenir la cohesió. Calli. Molt bé, sí. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Passo doncs a les del WhatsApp, si us sembla. Una pregunta que crec que fa referència a una reflexió que feia la Laia sobre els barris de Dixa. Pregunta el Pere Serra si potser, més que no pas la inacció de Dixa, potser el problema és que no haguem encertat en el model i hem mantingut
llocs on s'ha concentrat la vulnerabilitat i el conflicte perquè ningú no volia que es dissolgués en un territori més ampli. Bé, jo crec que és una... Bueno, o sigui, hi ha els dos fenòmens. O sigui, jo crec que hi ha una part de manca de polítiques, és a dir, sí que hi ha un moment on abans es gestionava des de la proximitat, no? Vull dir, amb oficines en aquests barris, i hi ha un moment que hi ha replegament, es crea l'agència, però no s'articula mecanismes ni de resposta ràpida ni de treball, jo crec, més ben articulat, no? I més coherent amb els ajuntaments, que hauríem de poder ser socis, diguéssim, en la gestió. Jo crec que aquí sí que hi ha un problema greu, no? De dir, bueno, no són prioritaris, no han estat prioritaris, tampoc la inversió de manteniment o de polítiques de rehabilitació o d'accessibilitat. Vull dir, ara un problema que tenim també en molts barris addicts és que no són accessibles, no hi ha ascensors. Els ajuntaments estan subvencionant i posant ascensors perquè la gent és presonera a casa seva, no? Perquè, per tant, això jo crec que hi és. I l'altre, que també té a veure amb el que comentava ara el Guillem, que podríem discrepar, eh? Jo sí que crec que, clar, hem de fer polítiques d'habitatge diversificades en el territori, però clar, la combinació és que no se n'han fet més de polítiques d'habitatge, o sigui, no se n'ha construït més d'habitatge, o no s'ha fet política de compra, o molt poca, perquè evidentment en territoris consolidats, no? O en municipis consolidats no pots començar a construir, però sí que hauríem d'haver aprofitat aquesta crisi econòmica per comprar també habitatge i comprar-lo més diversificat, no? I jo sí que crec que aquí l'àrea metropolitana, més enllà de la regió o l'àrea, però clar, que el Consell o que el Consell Comarcal del Baix Llobregat no tingui una xarxa d'habitatges d'inclusió pròpia del Consell Comarcal per resoldre un tema de tant d'exclusió residencial com d'emergència habitacional, home, el 2021 em sembla una mica insòlid, no? O sigui, i em sembla de deixadesa de funcions o d'una manca de voluntat també del conjunt de municipis d'articular una cosa, perquè al final el que acaba passant és, bueno, jo, no? O sigui, jo l'expulso cap a una altra banda, llavors el municipi que és més acollidor, que empadrona o que sí que articula la xarxa, però clar, que avui encara hi hagi municipis que em diguin no, nosaltres no tenim persones sense llar. Al Baix Llobregat és impossible. No, això no és veritat, o sigui, perquè existeix l'exclusió residencial a Santa Coloma, però existeix a Cornellà, existeix... Clar, com pot ser que no haguem articulat aquest tipus de polítiques, no? I això és veritat, ningú et voldrà acollir un gran alberg, perquè tampoc ha de ser el model al segle XXI d'un gran alberg, però el que no pot ser és que no hi hagi una xarxa que es pugui governar, ja sigui des de l'àrea metropolitana o des d'un consell com el Baix Llobregat dona la dimensió per fer-ho, no? Per tant, jo crec que són les dues coses. Que s'ha fallat en el disseny del model? Sí. Sergio, potser ens pots ajudar a respondre aquesta pregunta del Josep Maria Carrera, que ens demana que per tenir una imatge més entenedora d'això que estem parlant, si podíem posar exemples dins l'espai metropolità de municipis, diu també districtes o barris, que són més equilibrats o socialment heterogenis quant a renda, formació, envelliment, i d'altres municipis més desequilibrats o socialment homogenis, també en relació a aquest tipus de fenòmens. Bueno, començant pels últims, potser més fàcils d'identificar. Bé, per una banda, a l'àrea metropolitana dels 36, que potser és un àmbit que conec més, jo crec que els exemples els coneixerem tots, però tenim com a barris, com a municipis amb una elevada concentració de rendes baixes, podríem tenir Sant Adrià de Besòs, Badia del Vallès o Santa Coloma, diguem-ne, com a principals exemples. Després, per l'altre, i també com amb una població homogènia, no? Una composició social bastant homogènia en aquest sentit, no? Amb aquestes característiques. I per altra banda, pues, destaquen sobretot Sant Cugat o Sant Just d'Esvern, no? Com a l'altre extrem, no? I bé, com a mixtes,
no sé, bueno, pues, tindríem potser Cerdanyola, el que passa que també és un municipi molt polaritzat, també, amb l'àrea de Bellaterra, no? I el nucli... no? I, bueno, i el paradigma, diguem-ne, seria Barcelona, no? Abans ho comentava el Lluís, no? On tenim no sé, pues, tota l'amalgama de, no? De la composició social, no? Pràcticament. Molt bé, gràcies. Dues últimes preguntes que crec que estan d'alguna manera relacionades i les faig per tots aquells que vulgueu intervenir. Això ens portarà potser uns minuts més respecte als... D'acord, estic demanant autorització per poder utilitzar 5 minuts més dels que estaven estipulats. La primera pregunta de l'Ernest Ruiz, ell interpreta i pregunta si creieu que és correcta la seva interpretació, que les diferents capacitats dels municipis per enfrontar els problemes de vulnerabilitat i desigualtat, i diu, i també la dissociació entre política i poder, acaben convertint les administracions municipals en simples gestors de la pobresa. Era una expressió que havia utilitzat la Laia Ortiz, que no són capaces, finalment, de trencar les dinàmiques existents que persisteixen des de fa molts anys. S'ha entès? Sí? És a dir, si estem davant d'una realitat que condemna els municipis a ser simples gestors de la pobresa amb molt poca capacitat de transformar la realitat social. Espero haver interpretat bé la pregunta. Sí, i la segona pregunta, que crec que està relacionada, fa referència més al paper que el pla estratègic podria desenvolupar, no? Si hauríem de disposar d'un... És una pregunta al Pedro Vázquez, perdó. No creuen que el pla estratègic hauria de desenvolupar una política pública amb un pressupost metropolità que respongui a diferents objectius, entre ells, per exemple, impulsar l'educació i formació en competències que afavoreixi l'ocupació de qualitat. Suposo que fa referència al paper del pla estratègic i dels instruments de governança metropolitana per fer front a aquesta realitat de desigualtats socials de la que hem parlat en la taula d'avui. Sí? Doncs... Miraré la mascareta. Molt bé. No, en absolut. O sigui, els ajuntaments han d'estar compromesos a erradicar la pobresa dels seus habitants. Vull dir, no podem defugir, encara que no tinguem totes les eines i els instruments i no tinguem les rendes, ni els ingressos mínims, ni el sum corda. Vull dir, és obvi que hem de fer tot el possible per millorar les condicions de vida. Llavors, aquí quines coses podem fer, no? I, bueno, no sé, nosaltres a l'Ajuntament estem fent, l'àrea metropolitana n'està fent, molts ajuntaments estan fent coses, acabes d'explicar el cas de Santa Coloma, el Prat també fa moltíssimes coses i per tant no podem defugir. Llavors, nosaltres a l'Ajuntament això ho hem identificat amb tres línies, amb una mesura de govern d'innovació social, precisament, que intenta parlar d'això, no? La primera és ajudar la gent a que exerceixi els seus drets, no? I aquí hi ha des de com fem que la gent sàpiga a quines ajudes, a quines prestacions té dret, perquè aquest és un dels grans problemes que té la població vulnerable, que per temes idiomàtics, per temes de formació, per temes de vergonya, d'estigmatització, etc., tenen allò que se'n diu el non-take-up, que és que no accedeixen als ajuts als que tenen dret. Després tenim un problema importantíssim amb la bretxa digital. Abans parlàvem de les desigualtats. Té més bretxa digital Barcelona que Badalona, amb una enquesta que va fer l'Ajuntament de Badalona i una enquesta que va fer l'Ajuntament de Barcelona sobre quants nens no havien accedit a les escoles, a la formació online durant el confinament. Doncs va ser més alt a Barcelona que a Badalona, per dir un exemple. Hi ha temes, òbviament, l'accés a l'habitatge. Aquesta és la gran batalla, aquesta és la mare de totes les batalles, i aquí no la podem perdre, perquè si Barcelona, i ara parlo de Barcelona, si Barcelona perd aquesta batalla, la perdrà tota l'àrea metropolitana. Jo crec que d'això no en som conscients. O sigui, si al final acabem gentrificant Barcelona, no? A base de convertir Barcelona, doncs, amb el Manhattan, no? De l'àrea metropolitana, doncs òbviament tot això repercutirà a tots la resta de municipis, ja no dic de l'àrea, sinó de la regió i de Catalunya completament, no? Aquesta és la primera línia, no? Intentar garantir els drets al màxim possible. La segona línia és ser conscients de que, i això també ha sortit abans, de que no ho podem resoldre tot i per tant necessitem l'ajuda de tothom, sobretot de la comunitat i del tercer sector. Ens hem de coordinar, alinear i fer estratègies conjuntes per arribar a tothom de manera endreçada, no? Vol dir compartir sistemes, també s'ha parlat, no?
No? Parlaves del tema de compartir sistemes, se suposa que la Generalitat doncs, ha de crear la carpeta social del ciutadà, igual que hi ha la història clínica, doncs, no? Tots aquests avanços que hi ha hagut en salut han de passar a l'àmbit social. No? I la tercera línia és que bueno, tenim ara una oportunitat amb la digitalització de fer moltes coses per ser molt més eficients i molt més eficaços a l'hora d'arribar a la gent. Guillem, Toni, un minut cadascú, només. Molt bé. Sobre el paper del pla estratègic i dels instruments de governança metropolitana, potser podreu fer alguna reflexió? Bueno, una idea per completar. Sí, bàsicament, sí, estem dient que hi ha una situació de col·lapse, que els instruments no serveixen, però això no significa que no n'hi hagin oportunitats. Una filosofia diferent, no? I incorporar la innovació, parlar de polítiques no només redistributives, sinó de predistributives, és a dir, en quina part del riu ens situem, si és en la desembocadura o anem abans per veure si podem fer coses d'una manera diferent. La integració vertical i horitzontal de les polítiques, és a dir, entre els diferents nivells d'administració i entre les diferents polítiques socials des d'una perspectiva més integral, i amb un foco i un compartir uns objectius, i la possibilitat dels elements de coproducció que també han sortit, no? Incorporant tercer sector, en fi, una realitat molt més diversa i plural que tenim. No? És a dir, que oportunitats n'hi ha moltíssimes. Altra cosa és si els professionals que tenim tenen temps per dedicar a veure de quina manera s'imaginen el demà. No? Solament aportar una idea respecte al tema de l'habitatge. Home, el territori metropolità, no la regió metropolitana, té el 48% més o menys del seu espai urbanitzat. Per tant, la capacitat de creixement en termes d'habitatge no és infinita, tampoc. Jo crec que aquí tenim un debat sobre com el treball s'adapta a un model d'ocupació del territori diferent del conjunt del territori i escapa fins i tot a la reflexió de la pròpia regió metropolitana, sinó que Catalunya ha de tenir un model d'ocupació territorial, que no el tenim, i per tant dificulta molt les polítiques municipals. Reflexió 1. Reflexió 2. El pla estratègic, que és el que demanaves. Home, jo crec que el pla estratègic té un encàrrec que forma part d'aquest procés de debat. El pla estratègic té l'encàrrec d'analitzar la realitat per plantejar alternatives que tinguin que veure la governança, en la planificació i tal. No vol dir que sigui un operador de... Operadors ja té dintre del seu sí, i la gràcia del pla estratègic és que aglutina el conjunt dels grans operadors que hi ha a Catalunya. Per tant, jo crec que la funció i l'encàrrec que té és molt, molt important, però ens ha d'ajudar a definir el camí que hem de recórrer al conjunt de les administracions públiques i també, en part, la col·laboració, i en això insisteixo jo sempre molt, de la societat civil organitzada. Molt bé, moltes gràcies. El debat no s'acaba aquí, sinó que continua. Evidentment, totes aquestes qüestions de les que hem parlat aquí, especialment quan hem parlat de capacitats institucionals de resposta, tenen a veure amb finançament municipal, amb finançament metropolità, i aquesta qüestió hi aprofundirem sobre aquesta qüestió en la propera taula de debat que moderarà la Maite Vilalta. Moltes gràcies a tots per les vostres intervencions. Bé, doncs molt, molt bon dia. I el que anem a fer ara doncs, és donar continuïtat en aquesta segona taula de la jornada d'avui. Jo voldria començar donant les gràcies sobretot a la Fundació Catalunya Europa, al Pla Estratègic de la Regió Metropolitana de Barcelona i al Club de Roma. I voldria donar les gràcies per haver organitzat aquest acte. Molt sovint diem que hem de parlar d'alguns temes, els hem de posar, diem, en l'agenda, però això algú ho ha de fer. I, per tant, aquest algú es mereix doncs, una felicitació. I també vull donar les gràcies per haver-me convidat a mi a moderar aquesta taula. I en la línia de donar les gràcies doncs, als que han acceptat, a les alcaldesses i els alcaldes que ens acompanyen, que han acceptat doncs, de formar part d'aquesta taula. A la senyora Mireia Ingla, alcaldessa de Sant Cugat del Vallès, al senyor Xavier Fonollosa, alcalde de Martorell, al senyor Antoni Belmont, alcalde de Cornellà i vicepresident de l'àrea metropolitana de Barcelona, a la senyora Lluïsa Moret, alcaldessa de Sant Boi de Llobregat, i a la senyora Olga Arnau, alcaldessa de Vilanova i la Geltrú. Moltes gràcies. I també gràcies a tots els que ens acompanyeu. Ens acompanyeu aquí a la sala del Palau Macaya o per streaming. Bé, una mica, uns minuts, no per centrar una mica el tema. Si ens fixem en el títol de la jornada d'avui,
hi ha una cua final que diu i el finançament. Val? Per tant, a la taula que ens ha precedit s'ha posat de manifest que hi havia unes desigualtats i que aquestes desigualtats en alguns casos fins i tot s'han agreujat i que són desigualtats tant a nivell individual com a nivell territorial. I el que ens plantegem ara és veure doncs, si combatre-les doncs, és possible i fer-ho des dels governs. Aquí la bibliografia i les aportacions de la literatura econòmica ens han demostrat mil vegades que els governs tenen instruments per fer canviar les coses, que tenen instruments per aconseguir que aquestes desigualtats, doncs, si no logrem de suprimir-les, doncs, reduir-les, que les puguem escurçar. I aquests instruments són sobretot instruments per la banda dels ingressos i també per la banda de la despesa. I acabo de dir una cosa òbvia, els governs ingressen i els governs gasten. Però el que estic dient és que depèn de la manera en què ho fan, depèn de com ingressen, depèn d'on obtenen els ingressos, es pot aconseguir combatre més o menys aquesta desigualtat i depèn de com gasten. Per tant, arribem a dir que si un govern aconsegueix els seus recursos relativament més aquells que més tenen i els destina a polítiques de despesa que afavoreixen relativament més aquells que menys tenen, doncs es produirà una redistribució. I això aconsegueix disminuir les desigualtats. Bé, tot això es complica quan en un estat compost, i quan dic que es complica no ho dic amb un to pejoratiu, la complexitat és la sal de la vida. Per tant, el que es tracta és de veure com gestionem aquesta complexitat que vaig a dir, que és que tot això es fa més complex en un estat compost, com el nostre, en un estat on hem decidit que tot allò que li demanem que facin els governs, en aquest cas que ajudi a disminuir les desigualtats, no ho fa un únic govern, sinó que ens ho hem repartit. Hi ha un nivell de govern central, un nivell de govern autonòmic i un nivell de govern local. Per tant, aquí també la teoria ens diu que, o ens recomana que determinats instruments d'aquests que us deia per la banda de l'ingrés i de la despesa que ens ajudaran a disminuir les desigualtats, és millor que estiguin a un nivell o a un altre. És a dir, que aquesta funció de redistribuir la renda i la riquesa entre els individus i els territoris d'una manera que aconsegueixi disminuir-la, doncs ens diu que potser és millor que es facin a nivells de govern que estan molt més per sobre. És a dir, que hi ha dificultat en que el nivell local de govern doncs, tingui a les seves mans aquests instruments. Ara no tindrem temps d'explicar-ho, però precisament volem aprofundir en això. Què pot fer el món local, per tant? Quins instruments té? Perquè el fet que jo digui que potser no són els més adequats, sí que amb els que tenen, es pot fer. Per tant, anem a veure a nivell local, és a dir, els governs nostres locals, què poden fer per solucionar allò que hem vist en la primera de les taules. I a sobre, el nostre món local es complica encara una mica més quan no hi ha un únic govern, només hi ha els municipis, sinó que tenim doncs, municipis, tenim comarques, tenim les províncies, tenim l'àrea metropolitana i ens plantegem una regió metropolitana. Per tant, una mica repensar tot això, com hauria de ser, quins instruments d'aquests per la banda de l'ingrés, quins impostos, en el fons, haurien d'estar en mans d'aquests governs per aconseguir allò que us deia, per aconseguir que a l'obtenir aquests ingressos als governs i al gastar-los, doncs puguin contribuir a aquesta redistribució. I abans de donar-los la paraula, doncs una mica per centrar una mica qui està en aquesta taula o qui representa no, en aquesta taula. I m'he permès doncs, algunes dades. Tenim a la taula doncs, un representant d'un municipi, seria el més petit, el de Martorell, 28.000 i escaig habitants, i el més gran doncs, seria... no ho he dit al començament, segurament han vist que en el programa hi havia l'alcaldessa Núria Parlon de Santa Coloma i m'havia preparat aquestes dades pensant que ella hi seria, però les he refetes. El més gran en aquest moment seria el de Sant Cugat, amb 91.000 habitants. Per tant, hi ha una diferència de mides. També hi ha una diferència, i amb això és el que voldria que ens centréssim,
amb els recursos que disposen cadascun d'ells. Estic dient que els municipis de Catalunya i de l'Estat espanyol no tenen els mateixos ingressos per càpita per fer front a les despeses doncs, que han de fer front en funció del seu marc competencial. Per exemple, els que tenim aquí assentats a la taula, el que tindria menys recursos per càpita seria el de Cornellà, amb 1.000 euros, amb números rodons, em surt 1.009 euros per càpita. Han aconseguit ingressar 1.000 euros per càpita. El que en té més seria el de Sant Cugat, amb 1.562 per càpita, i els altres estaríeu doncs, entremig. D'on han obtingut aquests ingressos? D'on venen? Fonamentalment dels impostos que els hi paguen els seus ciutadans. En el cas de Sant Boi, que seria on vaig a dir el percentatge més baix, un 62% d'aquests ingressos venen dels impostos, en canvi, els de Sant Cugat és el 71% d'aquests ingressos que venen dels impostos que els hi paguen els seus ciutadans. I la resta d'on venen? Doncs fonamentalment de subvencions, sobretot una subvenció incondicionada que reben de l'Estat espanyol. Bé, uns estan més a prop de la gran ciutat, el que està més a prop seria el de Cornellà, el que està més lluny, el de Vilanova i la Geltrú. Tots ells, excepte dos, formen part de l'àrea metropolitana de Barcelona i, en canvi, bueno, els que no, doncs, sí que formarien part d'aquest concepte de regió metropolitana de Barcelona. I unes dades, i amb això acabaria, en relació a l'àrea metropolitana, perquè una mica també volem reflexionar sobre si els instruments que ells tenen, aquests municipis, seria millor que estiguessin no en mans dels municipis, sinó d'un govern metropolità que doncs, pogués actuar de manera que afavorís a tota la ciutadania que viu en aquesta àrea. Una mica es detectaven a la taula anterior que si els municipis fan coses diferents, els ciutadans ens movem buscant allò que s'adapta millor a les preferències que tenim. En termes fiscals, què vol dir això? Que els individus buscarem anar a viure allà on el nostre residu fiscal sigui millor, dit planament, allà on ens facin pagar menys impostos i rebem més d'aquest govern. La mobilitat, ens diuen els llibres d'Hisenda Pública, ens porta que observem concentracions de, i ho diré amb una paraula ben cru, rics en un territori i pobres en un altre. Això no és fer redistribució. Per tant, què passa quan fem això? Ens ho hem de plantejar, que determinades polítiques que segurament veurem que estan fent aquests municipis, seria millor fer-les en aquest nivell metropolità. Bé, doncs l'àrea metropolitana que tenim actualment, doncs el seu pressupost es mou a uns 728 milions d'euros. La suma dels pressupostos dels municipis que estan representats a la taula ja puja a uns 446, per tant, més de la meitat del que té l'àrea metropolitana. I com ha obtingut els seus ingressos aquest govern metropolità? Doncs fonamentalment de subvencions, més de la meitat, el 52%. I qui subvenciona a l'àrea metropolitana? D'on arriben els recursos que té aquest govern metropolità? Ai las, fonamentalment de les transferències que els propis municipis li fan arribar. I d'un impost, que en diem impost metropolità, que és un recàrrec sobre l'IBI. Ja també avanço que l'IBI és la principal figura tributària que tenen tots els municipis i, per tant, amb tots ells doncs, és una figura molt important. Bé, per tant, això ja ens fa pensar. El govern metropolità es nodreix de transferències dels municipis de l'àrea. Seria interessant veure com es calculen aquestes, en funció de com es calculen. I amb què gasta l'àrea metropolitana? Doncs fonamentalment amb dos grans àmbits, amb el transport públic i el tractament dels residus. El 67% de la seva despesa se'n va cap allò. Però mirant-ho, i m'he permès doncs, fer-ho, què ha passat en els darrers anys, veig que en els últims anys l'àrea, el govern metropolità, també s'ha anat implicant amb serveis que els podríem incloure dintre del que és foment de l'ocupació i serveis socials i promoció social. I crec que això ja és un canvi. Per tant, això sí que ens permetria pensar que s'ha fet evident, això és el que jo voldria pensar des de l'acadèmia, que determinades coses és millor fer-les a nivell metropolità, i amb això avanço alguna de les meves conclusions. Bé, per tant, una mica aquest era el meu speech per començar, per centrar una mica el tema, i ara doncs, els passo la paraula. Hem acordat doncs, que
que en uns 3-5 minuts, no, de la, una primera intervenció, una mica la pregunta, jo crec que amb aquest tema en podríem estar parlant moltíssim i que tots ells doncs, segurament doncs, ens poden aportar moltes claus, però se m'acut que la primera pregunta que els hi podríem fer és, bueno, si creuen que els seus municipis o que els municipis de l'estat espanyol tenen els instruments adequats a les seves mans, no, per fer polítiques redistributives, si els fan servir, i doncs quins són aquests, no? No sé si millor potser seguir l'ordre, ens han dit que pels micros, els números que estan, doncs podem seguir l'ordre tal com estem assentats, i no sé si mig en broma o no, però hem acordat que jo donava les gràcies a la seva participació aquí i, per tant, doncs, a la Fundació i els organitzadors dels actes per no perdre temps per part d'ells d'anar repetint doncs, aquest agraïment. Per tant, vosaltres mateixos, sí, exacte, anem començant per aquest ordre. Molt bé, molt bon dia a tothom. Crec que has centrat molt bé el debat i a mi em va molt bé per començar a posar en comú el que havia pensat que m'agradaria explicar. Simplement dic que en aquests moments a la població de Sant Cugat ja han passat els 95.000, ho dic perquè les dades de l'Institut d'Estadística sempre van molt per enrere, és una ciutat que va creixent molt cada any i que en aquests moments hem passat ja els 95.000 habitants. Crec que just abans de la Covid, i ara la Covid és un punt d'inflexió que ens fa parlar de la Covid cada vegada que diem alguna cosa, perquè realment ho és, abans ho parlàvem amb els companys, ja començàvem a posar-ho a l'agenda, no? Érem conscients que segurament aquest mandat seria el mandat necessari de posar els objectius, els reptes del 2030, dels mitjans de segle, no? Que és el que ens toca fer les administracions, preparar-nos per aquest futur més immediat, preparar les nostres ciutats amb receptes que fins ara no han servit i que, per tant, han de ser noves per assumir aquest repte a mig termini, mig i llarg termini. Evidentment, el que fa la Covid és frenar, no? En certa forma, doncs la consecució dels reptes per gestionar aquest mentrestant amb tot el que ha suposat pels municipis en major o menor mesura a l'impacte de la Covid, no? Però sí que és veritat que en certa forma ens han donat la raó amb allò que continua sent indispensable, no? Aquests reptes, la crisi climàtica, no? L'emergència climàtica, l'emergència habitacional, els canvis de mobilitat, l'atenció bàsicament a les persones, posar les persones al centre per intentar resoldre aquesta crisi sanitària, aquesta crisi econòmica, social, emocional que ens ha posat al davant la Covid. Això que hauria de ser, i des del meu punt de vista, i estic convençuda que el paraigua és global de totes les ciutats en aquest moment, ens hem adonat que no totes som al mateix punt, que no totes estem preparades de la mateixa manera, perquè la Covid no ha impactat a totes les ciutats de la mateixa manera, perquè ha passat allò que passa sempre, que la renda, el nivell socioeconòmic, les capacitats de donar atenció a aquelles persones que més ho necessiten, no està igual a totes les ciutats i que, per tant, aquelles ciutats que han hagut d'esforçar-se més, d'atendre més perquè la Covid ha impactat en major mesura, doncs han hagut de frenar o segurament hauran de frenar aquest plantejament de reptes de futur, no? Perquè no totes les persones estem al mateix punt i tampoc no totes les ciutats. I aquí ja comença a posar-se en valor aquesta segregació territorial, no? Crec que podem afirmar que totes les ciutats que representem aquí i les que no són ciutats que en els darrers 40 anys, des del principi, no, dels ajuntaments democràtics, ens hem posat totes alhora, amb algunes excepcions, però dins de la nostra ciutat som molt més homogènies, amb cohesió social, amb equipaments, amb serveis per a tothom. Totes aquestes ciutats que nosaltres representem des de dintre han fet aquesta gran feina, però quan fas la comparació amb una altra ciutat, aquí ja esdevé aquesta segregació territorial. I per això crec que aquí és imprescindible que hi hagin aquests òrgans, com en aquest cas, no, supramunicipals, com seria l'àrea metropolitana, amb aquestes, diguéssim, visions més enllà dels propis municipis, que també podria ser aquesta regió metropolitana, i continuar apostant per aquest model, perquè és un model de policèntric de molts ajuntaments que conformem l'àrea o conformem la regió, que aquests ajuntaments tenim la capacitat de treballar de forma homogènia pel nostre territori, però alhora obrim i pugem l'objectiu, no? I jo crec que això és en comparació a moltes metròpolis europees on potser només hi ha
no, un punt que és un ajuntament, una alcaldia, i aleshores es segreguen aquests espais, aquests no, extraradis, aquestes barriades, amb encara molt més segregació. Això no ho tenim en el model territorial que tenim aquí a Catalunya, amb aquesta àrea, amb aquesta regió metropolitana. Hem estat capaços de tenir tots aquests ajuntaments que han anat fent moltíssima feina al llarg d'aquests anys per tenir aquestes ciutats, insisteixo, de cara, molt més cohesionades, però que ara ens correspon també que aquesta cohesió traspassi les pròpies fronteres dels municipis i puguem aconseguir aquest equilibri territorial, que alhora ens permetrà també assumir globalment els reptes que jo deia de l'emergència climàtica, de l'emergència habitacional, dels canvis de mobilitat, de la cura del territori, perquè sense cap mena de dubte són reptes que són molt grans i que només, no, cada ajuntament de forma individual no ho podrà assolir. Per tant, aquest òrgan que ens ha servit per cohesionar-nos a nivell de cada municipi també ens ha de servir ara per evitar aquesta segregació entre municipis i sobretot poder afrontar aquests reptes del 2030, de mitjans de segle, que són imprescindibles i que la Covid, que per una banda potser ens l'ha frenat una mica, però per altra banda ens ha posat més en evidència que mai que això és necessari. Jo ho deixo aquí per intentar no passar-me de temps. Moltes gràcies. Endavant. Bé, responent, molt bon dia a tothom, responent la pregunta de si podem fer bé polítiques redistributives, polítiques fiscals redistributives, els municipis, des dels ajuntaments, som els que menys capacitat tenim doncs, per poder fer i aplicar aquestes polítiques. Realment, has pogut dir una part dels impostos, l'IBI, que és un d'ells, de fet és un impost real que ens ve marcat amb una norma superior i per tant tenim poc marge de maniobra a poder fer a dintre de la pròpia administració local. El que sí que tenim com a eina doncs, són aquestes tarifacions socials, que aquí sí que ja podem aplicar polítiques redistributives i fer-les doncs, de més accés social i equitat a tothom, que sigui doncs, una cosa ja realment més accessible per, doncs, per els propis impostos i taxes, per les pròpies accessos als equipaments i a serveis que podem donar doncs, des de cada ajuntament. Una mica amb el que explicava ara la Mireia des de la Covid, el punt de sortida, o sigui, una de les obertures que se'ns ha anat donant a les administracions locals, que era poder fer servir doncs, aquests romanents, qui en tingués, i els superàvits dels exercicis més diguem-ne propers al que havíem tancat, del 19 i el 20, que ja hi havia aquestes regles doncs, més flexibles. Realment el que hem fet encara és fer més diferències a tot el territori, perquè no ens han donat cap equitat, no ens han donat cap punt de sortida igual a cap dels municipis. Doncs el municipi és el que et trobes, abans has pogut esmentar xifres, realment la xifra del pressupost és important doncs, pels serveis que també tindrem la capacitat de poder donar als nostres municipis, però on és més important no és només la xifra, sinó és el que, diguem-ne, el que portàvem, no? Del que s'hereda dins de cada municipi, que aquest sí que no ha estat un punt de sortida igual i encara doncs, ha pogut fer més diferències. I com bé has comentat, doncs, la gent també fa això, on té una fiscalitat més justa, més baixa, perquè a vegades pot ser més justa, però perquè pot estar més redistribuïda, però en canvi no vol dir que sigui més justa pel contribuent. El que fan és que els estudis ens donen que de les grans ciutats marxen qui més poder adquisitiu té. I això encara impossibilita més la capacitat d'aquests municipis de poder doncs, tenir accés a aquests ingressos que realment són delegats, que després sí que tenim aquests tributs de l'Estat en el qual doncs, tots per la part de densitat de població que tenim doncs, tenim la correspondència, però sí que no la capacitat, també ens trobes al municipi amb una indústria, amb una activitat econòmica, per tant aquí ja hi ha uns IAEs diferents entre un municipi i un altre i no hi ha cap eina que redistribueixi entre tots aquests municipis perquè tothom el punt de sortida sigui el mateix. I aquest és el principal problema. Si ja no tenim uns impostos redistributius en quant a territori, en quant a municipis, en quant a ajuntaments i a diferents ens supramunicipals que podem tenir, menys el podem aplicar directament des del municipi a les persones, que al final és a qui ens devem. I crec que per això si em preguntes si podem fer polítiques fiscals redistributives, som els que ho tenim més complicat, però som els que ho hauríem de tenir més fàcil, perquè també som els que tenim més la necessitat real de cada municipi. Molt bé, moltes gràcies. Doncs donem el torn de paraula amb l'alcalde. Bé, bon dia a tothom. Bé, en primer lloc, m'agradaria centrar una miqueta l'àmbit del qual parlem. Estem parlant de la regió metropolitana
i la regió metropolitana són 5 milions de persones dels 7 milions i mig del país. Per tant, estem parlant de 2/3 de la població de Catalunya que viu en aquest àmbit que denominem la regió metropolitana. I que, a més, jo crec que té tres àmbits bastant diferenciats. Un és la pròpia ciutat, Barcelona. El segon seria la conurbació urbana que està més propera a Barcelona, que s'agrupa amb l'àrea metropolitana de Barcelona. I el tercer és el que en diem les ciutats de l'arc metropolità, que som la porta del que és la regió metropolitana cap a la Catalunya interior i cap al territori. Per tant, jo crec que és important que separem o que diferenciem bé aquests tres nivells, perquè ni les necessitats, ni les oportunitats, ni els recursos són iguals en la ciutat de Barcelona que en l'àrea metropolitana que en les ciutats de l'arc metropolità. Tant l'alcaldessa de Vilanova com jo mateix, que formem part de les ciutats de l'arc metropolità, una de les qüestions que sempre hem demandat és que tinguéssim més o menys una igualtat de recursos que la resta de ciutats que formen part d'aquesta regió metropolitana, perquè, evidentment, doncs estem bastant per sota. I darrerament, sobretot en la darrera dècada, hi ha hagut com una gentrificació que en lloc de ser de barris és de ciutats, que van rellençant, precisament per les mermes de poder adquisitiu i per les desigualtats, van rellençant a una part important de la ciutadania cap a aquesta segona corona, quan no tenim ni les mateixes possibilitats de transport públic ni els recursos suficients per atendre bàsicament tres coses: prestacions socials, ocupació i habitatge. Davant d'això hi ha moltes qüestions que se'ns escapen als ajuntaments. És a dir, no soc massa partidari d'augmentar la pressió fiscal, perquè sempre he dit que per redistribuir la riquesa primer has de generar riquesa. Per tant, soc més partidari de crear polítiques que afavoreixin la generació d'activitat econòmica, per tant de riquesa, per tant d'ocupació i per tant de benestar. I això, darrerament, ens costa molt en aquest país tirar endavant polítiques que serveixin per incentivar la generació d'activitat econòmica. Per tant, vagi per endavant que és important que aquelles administracions que tenen, des del meu punt de vista, les facultats per poder fer polítiques econòmiques potents, les facin. Jo crec que hi ha d'haver un gran consens de país. En segon lloc, hem parlat d'òrgans de governança. Aquesta gran regió metropolitana no té un òrgan de governança. Malgrat els tres nivells de ciutats, és a dir, Barcelona, l'àrea metropolitana i les ciutats de l'arc metropolità, crec que poden ser perfectament complementaris. És a dir, no hem de per què tenir les ciutats de l'arc amb les ciutats de l'àrea alguna mena de... Al revés, hem de fer-ho complementari perquè tota aquesta gran zona on hi viuen 5 milions de persones tingui uns òrgans o un òrgan de governança que faci les coses amb sentit comú. I és molt important això, el sentit comú. És cert que, per altra banda, hi ha el govern del país, hi ha el govern de la Generalitat, que crec que hauria de prestar una especial dedicació a tot el que és aquesta gran regió metropolitana, aquest gran Barcelona, que en diem en el pla estratègic i que hi viuen 5 milions de persones. Per altra banda, també hem de tenir en compte que hi ha fenòmens que en aquesta gran part del país s'han accelerat en els darrers temps. El fenomen migratori. Jo soc partidari de que des de les instàncies que toqui hi hagi una regulació ordenada en origen de la migració. Perquè el migrant, quan acaba d'arribar, evidentment li hem de poder donar habitatge, li hem de poder donar unes prestacions socials i li hem de poder-li donar ocupació. Però això cada cop se'ns fa més difícil, i sobretot a les administracions públiques locals. Per tant, crec que hi ha d'haver-hi, sobretot, grans consensos al voltant de temes molt importants. La formació professional, perquè nosaltres puguem generar activitat i generar ocupació i ocupació de qualitat, tenim una gran assignatura pendent com a país, que és la formació professional. Jo estic fart de parlar amb empresaris, en aquest cas del món de l'automoció, perquè Martorell és la capital de l'automoció del país, on em diuen que costa moltíssim trobar operaris qualificats i que no els troben i que a més no se'n formen. I això és un problema importantíssim. I crec que per acabar amb les desigualtats hi ha moltes tecles a tocar, però n'hi ha algunes que clamen al cel i que avui crec que no ho estem fent bé com a país. I de moment ho deixaria aquí. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies, alcalde Belmont. Bon dia. És complicat reflexionar sobre tot el que plantejaves, no? Molt complicat. Però és evident que en una ciutat es concreta tot, vull dir, arriba tot, i allà tenim totes les
oportunitats, avantatges, aprofitaments i també problemes, dificultats i situacions moltes vegades extremadament dures. Però l'Ajuntament no és l'administració que li pertoca tenir resposta a tot. Hem de recordar que quan nosaltres anem a votar, no? I fent aquest exercici democràtic, anem a votar a governs que tenen responsabilitats sobre aquests territoris. I jo tinc una responsabilitat, i la Generalitat té una altra, i l'Estat té una altra, i per això anem a votar. El problema és que el dia següent ens oblidem. Menys en la vida municipal, que ningú s'oblida. Suposo que perquè estem tan a prop. La política de redistribució, jo no parlo de fiscalitat, parlo d'oportunitats. Nosaltres vivim en una comarca on les rendes són molt homogènies. Molt. Aquesta és la gran feina que s'ha fet durant els últims 30 anys en aquesta comarca per tots els partits d'esquerra i també governs que han hagut de transformació en polítiques, però fonamentalment d'esquerres. I s'ha donat una renda homogènea. I d'aquesta renda nosaltres hem actuat. I on hem actuat? A l'espai públic. A l'espai públic és on nosaltres podem fer les polítiques redistributives, els serveis, el creixement de la persona. La resta són polítiques que fan altres administracions, des del punt de vista d'estímul econòmic, des del punt de vista d'activitat econòmica, des del punt de vista de sanitat, de salut, educació, mobilitat. Això són altres administracions. Per tant, les polítiques redistributives que nosaltres podem fer és aquelles que afecten a les condicions de l'espai públic. I no és menor. I no és menor com s'ha demostrat en el tema de la pandèmia, que molta gent s'ha retrobat en el seu espai públic. I per això moltes vegades tenim valoracions tan positives, perquè hi ha hagut dies doncs, que evidentment feien altre tipus d'usos de les ciutats i s'han trobat ara que les tenien que utilitzar i han vist el que tenien més a prop i no calia anar més enllà. No? Des del punt de vista què toca fer? El que toca fer jo crec que és en un moment on parlem molt de redistribució o identitats, jo continuo pensant que l'única fórmula que tenim, l'única bandera que tenim és la redistribució. Que les identitats el que fan és amagar la injustícia, amagar les desigualtats, amagar els problemes que tenim realment quan no volen utilitzar la paraula pobresa i utilitzar la paraula vulnerable per tot. No, és pobresa. Això ho continuem tenint. I l'identitat no ho resol. I tampoc el combat entre si has de ser blanc o negre, com ha passat en alguns últims episodis, no? De la comarca, entre si és una cosa o una altra. I jo crec que les coses poden ser compatibles, perquè necessitem redistribució, i la redistribució només és fruit del creixement, només. I el treball és fruit del creixement, la dignitat del treball en un territori com el nostre, que és ampli, majoritari i que viu molta gent. Per tant, les administracions, en aquest cas un govern local, el que sí que pot actuar, jo crec que fonamentalment, és en aquest espai públic. En la resta, les seves polítiques socials no són redistributives, són de combat, d'afectació de persones que estan en el llindar, no tan sols de la pobresa, sinó algunes vegades sense cap recurs més. Són les altres administracions que tenen que fer polítiques redistributives. I nosaltres hem de preparar també la nostra ciutat des del punt de vista del planejament urbanístic per poder captar totes les realitats que es produeixen des del punt de vista de moviments socials i nous moviments econòmics. I aquesta sí que és la feina que nosaltres hem de fer perquè aquesta és una bona redistribució. I quan pugem l'escala metropolitana es dona només una dada que és 800 milions l'àrea metropolitana, però l'àrea metropolitana en liquidat del pressupost de l'any passat van ser 3.000 milions d'euros perquè hi gestionem. Tenim TMB, tenim empreses, tenim elements d'habitatge, per tant, són 3.000 milions d'euros que l'any passat nosaltres vam actuar per gestionar en polítiques d'habitatges, en polítiques socials, en polítiques de mobilitat, en polítiques de medi ambient i en polítiques d'actuació sobre aquesta dinàmica que parlava de transformar l'espai públic. I en aquesta escala ens ha costat molt construir una única institució. Van tenir que passar quasi un quart de segle. Ho dic perquè les coses no són ràpides. I probablement no li donem molt de valor a el que existeix en aquest moment. Per mi és molt important el que estem fent.
perquè és el major espai de consens municipal que hi ha al país. Però no era aquest, en el país-país Catalunya, el país-país Espanya. Consens, que és el que pretenem 36 municipis en diferents escales, en diferents necessitats, i el que pretenem allà simplement és arribar a polítiques de consens que ens permeten a tots, d'una forma desigual, avançar. I crec que això és molt important el que s'està fent. I hi ha una altra reflexió, que és la regió metropolitana. I jo crec que aquí, ara dintre d'uns dies, signarem un acord entre la Diputació de Barcelona i l'àrea metropolitana per concretar i aterrar què vol dir això, en què podem començar a treballar de forma concreta. Probablement el més concret en aquests moments són les polítiques econòmiques, les polítiques que donen aquesta conurbació tan important d'oportunitats de ser un motor econòmic important pels propers anys. Molt bé, doncs moltes gràcies. Alcaldessa. Bé, bon dia a tothom. Bueno, quan et toca ser l'última és complicat afegir coses noves, però bueno, això és el que intentaré ara, una mica complementar algunes de les coses que han dit els meus companys i les meves companyes. Aquí estem representats, com bé deia doncs, la moderadora, realitats urbanes, més grans, més petites, urbanes i doncs, metropolitanes des de diferents lògiques de distància, però realitats urbanes. Òbviament, en aquests moments, les ciutats hem d'afrontar, abans l'alcaldessa de Sant Cugat parlava del llindar 2030, no? Hem d'afrontar reptes que ja no tenen marxa enrere. I aquests reptes tenen a veure amb un creixement sostenible. Els desenvolupaments urbans han de ser sostenibles, sobretot des de la triple mirada, i és la que ens toca als municipis encaixar, que és aquesta mirada i aquests requeriments que venen des d'altres instàncies i que tenen una lògica ambiental, una lògica econòmica i una lògica social. Quan parlem de la sostenibilitat social i del seu marc de referència, parlem del títol de la jornada, de les desigualtats, d'aquestes desigualtats que impedeixen o dificulten aconseguir allò que tots i totes volem, que són realitats cohesionades socialment a les nostres, doncs a les nostres ciutats. I aquestes desigualtats tenen factors que es generen aquests contextes, que evidentment la seva expressió és local, però aquests factors no tenen una realitat estrictament local, sinó que necessiten mirades integrals i necessiten mirades, doncs, evidentment, molt més globals i que, per tant, requereixen el compromís d'altres instàncies institucionals i de l'administració. Per tant, què passa? Aquí, com sempre, doncs, hem de donar resposta a aquesta expressió concreta de les desigualtats en els nostres territoris. Com bé deia també a l'alcalde de Balmol, moltes vegades les nostres realitats són pal·liatives, les nostres respostes no poden ser més que pal·liatives, perquè tenim aquesta necessitat de fer contenció de l'emergència social, i ha quedat claríssim, també ho han comentat els meus companys i companyes, sobretot amb l'impacte de la Covid. L'impacte de la Covid, el que ha fet en l'àmbit, i hem dit tots, no, que a banda de la crisi sanitària hi ha hagut una crisi social i econòmica, doncs evidentment moltes vegades en l'àmbit social i econòmic l'impacte de la Covid el que ha fet és deixar al descobert moltes desigualtats i mancances estructurals que ja existien i que evidentment ara han estat, doncs, molt més visibles i realment molt més punyents en unes ciutats, en uns entorns, que en uns altres, perquè evidentment, com també han dit, no partim de situacions igualitàries ni iguals. Aquestes desigualtats evidentment generen patiment, generen, doncs, situacions concretes a les que hem de donar respostes immediates, però necessiten, com dèiem abans, mirades més integrals. Quan algú parla de les dificultats que tenen molts veïns i moltes veïnes per accedir a un dret fonamental, com és el dret a l'habitatge, doncs la realitat no és local, tot i que evidentment, doncs, en aquests moments és una de les problemàtiques més greus que tenim a les nostres ciutats i que evidentment són els ciutadans i ciutadanes els que s'adrecen als municipis i als ajuntaments perquè hi donem resposta. Nosaltres el que fem és contenir aquestes situacions d'emergència, però necessitem polítiques d'habitatge a nivell global. Ara, doncs, sembla que hi haurà una llei d'habitatge
a nivell estatal, doncs és molt important que hi hagin aquests marcs de referència estatals. Com abans parlàvem de redistribució, però també hem de parlar de polítiques predistributives que necessiten canvis estructurals fonamentals, doncs, per donar resposta a aquestes desigualtats. I evidentment nosaltres redistribuirem des d'aquesta lògica que també comentàvem els meus companys, és una lògica de treballar entorns i situacions que puguin generar contextos més igualitaris i que puguin contrarrestar situacions de pobresa i d'exclusió. Dit això, hi ha dues emergències que són òbvies i les que hem d'afrontar clarament dintre d'aquest creixement sostenible, i és l'emergència climàtica i l'emergència social. I l'emergència climàtica i social van de la mà, doncs, aquells barris o més ineficients energèticament per les seves característiques constructives, són normalment els barris, doncs, més pobres i on viuen persones amb situacions de més vulnerabilitat, però situacions, doncs, de pobresa de socials més greus. Llavors, per tant, els enfocs han de ser globals i integrals en aquest sentit. I, insisteix, aquí necessita no solament de governança, sinó de corresponsabilitat institucional. I això, ara fa poc, la setmana passada, justament estava amb el primer fòrum urbà, doncs, que es va fer a Sevilla, molts alcaldes i moltes alcaldesses d'arreu, i tots coincidíem amb un element molt important, i és que aquest país necessita un segon nivell de descentralització. Es va fer en el seu moment, doncs, el primer nivell de descentralització de l'Estat a les autonomies, però no s'ha fet i encara està pendent el segon nivell de descentralització als governs municipals. Perquè d'aquella llei que encara existeix i que és el nostre punt de referència, òbviament, la llei de règim, bueno, la llei local, no, de l'any 85, de base de règim local, doncs, és el que marca les nostres marcs de referència, les competències, els instruments, per exemple, doncs, en l'àmbit social, que és tan important, i parlem de desigualtats. Nosaltres no tenim competències directes, tenim competències delegades de l'administració autonòmica, amb un instrument que és un contracte programa que normalment, òbviament, no cobreix les necessitats ni s'hi oposa, doncs, els recursos suficients per donar resposta a totes les realitats diverses que ens estem trobant en els nostres municipis. Per tant, necessitem, a part de la governança, la corresponsabilitat interinstitucional de com hem de donar resposta a aquestes realitats i que, òbviament, els municipis, per la lògica de la proximitat, som els que estem al front office, són els que estem donant i interactuant permanentment amb les necessitats reals dels veïns i les veïnes, però necessitem aquests punts de referència i aquests marcs de referència globals. Necessitem també estar en els processos de decisió i de construcció de les respostes, no? Perquè les desigualtats que es produeixen als entorns urbans, que aquí estem representats, doncs, són generades per factors que són molt més globals i que necessiten de polítiques redistributives, però també de polítiques predistributives. Bé, doncs, moltíssimes gràcies. Jo crec que en aquest primer torn, doncs, ha quedat molt clar, no, les dificultats, no, que té el món local realment per afrontar, doncs, aquestes situacions de desigualtat. I crec que també hi ha hagut un cert consens en què són conscients o en què sou conscients de que potser no és el govern que té els instruments més adequats per fer-ho i que tampoc toca, no? Una mica perquè quedi clar, quan jo deia que els governs tenen instruments per poder fer canviar les coses, per la banda dels ingressos, l'impost, que té, doncs, més potencial, no, per redistribuir, o sigui, per aconseguir els recursos d'una determinada manera, és l'IRPF, o impostos, doncs, que graven el patrimoni i tal. Aquests impostos no estan en mans del govern local. Els que són els municipis més de 75.000 habitants tenen una petita participació amb el que és IRPF. No? Per tant, i amb l'última intervenció m'ho posa molt bé, no? De que estem parlant de que el que regeix el món local és un marc normatiu de fa molts anys i que respon a una realitat que ha estat molt, molt canviant i que els reptes que hem d'afrontar des del món local són molt diferents d'aquells reptes, no? que hi havia quan els legisladors van fer la llei del 85 i la llei de les hisendes locals del 88, que de fet només va ser reformada en part el 2004. Vull dir que hi ha un contrast tan gran, no? On en el món autonòmic constantment, ara també tenim un model de finançament que no està tampoc revisat, però hem anat revisant models i en el món local s'ha quedat aturat. Per tant, jo engegaria una segona bateria que hi ha en aquest cas de preguntes. Jo crec que potser per fer-ho dinàmic no cal que seguim un ordre, sinó que vosaltres mateixos, i també convido, doncs, els que esteu a la sala i qui ens escolteu, doncs, m'han dit que em faran arribar les preguntes per streaming, no?
doncs, pel mòbil, doncs, no sé, puguem plantejar qüestions que ens interessa saber, no?, de forma directa dels governants d'aquest món local. A mi se m'acut així per llançar, no?, i per posar temes. Si bé en la banda dels ingressos hem vist, per tant, que no hi ha uns instruments adequats, algú, em sembla que era l'alcaldessa, que deia, bueno, podem fer tarificació social. Sí, vull dir, preus públics, algunes taxes, què en penseu, o esteu fent servir també els altres? Jo penso que per la banda de la despesa potser sí que és on, i ho deia l'alcalde Balmont, no es pot, esteu fent més coses que tenen un impacte redistributiu d'igualar oportunitats. Vull recordar que el món local està fent coses més enllà del que la llei els hi exigeix com a fer. Per exemple, les escoles bressol, que estàveu parlant en la taula d'abans, no? Quan un municipi s'implica en escoles bressol, ho fa voluntàriament, entre cometes, és a dir, ho fa perquè hi ha una demanda ciutadana, però la llei no li exigeix, li toca a un altre govern fer-ho. Tot això, per tant, està per fer. Em feia pensar quan us escoltava que quasi bé l'eslògan és, bé, bueno, el món local ha fet molt, és el protagonista de moltes de les actuacions, perquè és aquesta administració que ha de donar resposta immediata, però està una mica amb una expressió col·loquial bastant deixat de la mà de Déu, amb un marc legal que no s'adapta prou. Què en penseu de tot això que acabo de dir? Estaríeu d'acord amb que cal realment un canvi del model de finançament local que permeti fer polítiques redistributives? Incloure, l'IRPF dintre de la cistella, ho dic perquè quan les activitats són de caràcter social, amb un IBI no en tenim prou. Un IBI que es basa en finançar, en gravar la propietat, potser queda curt, no?, si realment volem fer tot això. Per tant, cap a on pensaríeu que hauria d'anar, si tinguéssim una vareta màgica en aquest país i diguéssim ja la reforma del finançament local, quins instruments pensaríeu que és bo? I quins d'aquests podeu pensar que estaria bé que estiguessin en aquest àmbit més de regió metropolitana, i com hauria de ser i com us la podeu imaginar realment per poder fer front a aquestes desigualtats que hi havia. Una sèrie de temes que vosaltres mateixos us agafeu el que us sentiu més còmodes i que ens pugueu explicar com ho veieu. No sé si vol obrir el bufoc. Sí, sí. No. Molt bé. Jo crec que l'important és estar viu, perquè clar, aquest tema del finançament portem tota la vida, no? Estem vius i hem fet més coses que mai i continuarem fent més coses. I sempre semblarà que tens pocs instruments i pocs recursos, però Déu-n'hi-do. Poso un exemple. Parlaves de les escoles bressols. El president Aragonès ha dit que els pressupostos per l'any que ve es pagarà i assumirà a la P2. Jo em pregunto, en el preu de Cornellà o en el preu de Sant Boi o en el preu de Sant Cugat? Perquè cadascú de nosaltres tenim diferents places, tenim diferents costos. Això com ho farem? Mira, només poso un exemple. I em sembla una proposta positiva i necessària, no?, que es pugui assumir, que sigui a partir d'ara, doncs aquesta part de l'educació sigui obligatòria, per tant, tingui un finançament de l'administració que li pertoca. Però les nostres realitats, per sort, són diverses. Són asimètriques. Jo a Cornellà he volgut escoles bressols, tinc 5 biblioteques i altres municipis han decidit fer altres coses. Per això he parlat que la política redistributiva es planteja fonamentalment per part nostra en aquestes possibilitats. Ara, què tocaria ara? Bueno, doncs si penseu una mica què es va fer a l'any 80 quan es va tenir la gran crisi econòmica en els primers governs de Felipe González, probablement tindrem que parlar de fer zones, i aquí sí que hem de tenir una mirada de regió metropolitana, on tu tinguis una zona que l'activitat econòmica sigui protegida, sigui impulsada, sigui bonificada per al govern, no per al govern de Martorell o al govern de Sant Cugat, no, per fer una política, que realment l'instrument que ho té, jo no vull tenir l'IRPF. Això és impensable. El que sí que vull és que hi hagi un govern que es preocupi que en aquests moments el que tu necessites és combinar i conciliar
tots aquests fons europeus que rebrem per estimular i modernitzar tota la nostra activitat econòmica, espero que no per fer rotondes, i a la vegada tu tinguis identificat un territori on dius allà tinc que fer una inversió, una protecció i un nou impuls. No? Jo prefereixo això, francament, que no tot l'altre. Tot l'altre vindrà després. Jo el que parlava abans, i aquí quedo, entre identitat i redistribució, jo em quedo les polítiques redistributives. Jo crec que és imprescindible amb la línia, que hem comentat tots plegats i jo mateixa a l'inici, el fet, dèiem, no, que no tots partim del mateix punt de partida, valgui la redundància, i que per tant el tractament tampoc no pot ser igual a tot arreu. És a dir, quan parles de justícia social, quan parles d'equitat, has de tenir en compte d'on parteixes, perquè si tothom li dones el mateix finançament o de la mateixa manera, continuaràs reproduint aquestes desigualtats socials, perquè no partim, no? No som en el mateix punt. I això crec que és imprescindible, perquè tant si parlem a l'àmbit d'àrea metropolitana, com si parlem de regió metropolitana, com si parlem de país, amb tots els matisos dels països que vulguem, que abans deia l'alcalde Balmón, el país, país Catalunya, en el meu cas, o l'estat espanyol, en tot cas, segur que no tots estem en la mateixa situació. I aquest tractament diferenciat és el que crec que trobem a faltar quan esperem de les altres administracions doncs el que els pertoca a nivell competencial, no? Perquè nosaltres anem més enllà, ja no només no és que tinguem prou recursos per fer-ho tot, sinó que hi ha moltes coses que fem que ni tan sols en tenim la competència i ho acabem fent, i això tampoc no pot ser. Per tant, lo de la llei del finançament local, etc., també és una constant que potser un dia arriba, però en tot cas ara no la tenim i tenim el que tenim, que és resoldre també els efectes d'una pandèmia, que per si no fos prou també ens ha enganxat amb aquesta diferenciació entre uns als altres i encara l'accentuada més, no? I dèiem, què és imprescindible, no?, per tirar endavant polítiques socials o per intentar redistribuir o per intentar acostar-nos més a la igualtat d'oportunitats? Unes bones polítiques d'ocupació, em direu quines polítiques d'ocupació, tot el màxim que fem en els nostres, des dels nostres ajuntaments, eh? Però tampoc aquestes polítiques poden ser igual per a tothom. Jo així, a nivell de dades, recollint de la meva ciutat, eh? Jo tinc una població activa de 40.000 persones i tinc llocs de treball, 60.000 llocs de treball. Jo tinc un atur estructural que no arriba al 5%, per posar-nos un exemple. Està clar que el meu tractament sobre aquest tema no pot ser el mateix que tenen els altres, però en canvi jo tinc un problema també amb polítiques d'habitatge, que això tots coincidim, però les meves són diferents segurament també, no? A mi, per exemple, durant la Covid, el 2020, han arribat a Sant Cugat 2.000 persones. 2.000 persones. Amb un nivell socioeconòmic que us podeu imaginar quin és, amb la qual cosa l'únic que estem fent cada vegada és generar un habitatge, habitatge privat molt més car cada vegada, convertint la ciutat de Sant Cugat en una ciutat que expulsa gent perquè no es pot quedar a viure allà, perquè s'està cada vegada litigant més. Què necessita l'Ajuntament de Sant Cugat? Necessita sòl públic, necessita suport en aquest sentit per poder anar fent molt més habitatge públic. Deia l'alcaldessa abans, parlava de la llei de l'habitatge, no? A veure què ens depara i sobretot a veure quines solucions ens dona a les problemàtiques de cadascú, perquè parlem d'emergència habitacional, que això és general, però que és evident que no cada municipi li afecta de la mateixa manera. Per tant, l'àrea metropolitana, deia l'alcalde Balmón, i aquí parlava com a vicepresident de l'àrea, eh? És allò que se'ns assembla més al màxim consens possible entre aquests municipis, però tractant-los des de la diferenciació que tenim els uns i els altres. I aquest és l'esforç que hem de fer. Aquesta és la dificultat que tenim, eh? Ens posem d'acord, tenim un govern, no?, molt, molt multicolor, per tant, treballem cada dia, eh?, per acostar-nos a resoldre alguna sèrie de problemàtiques, però partim d'una base molt diferenciada. I això hem d'afinar moltíssim a partir d'ara i sobretot amb els efectes de la Covid. Hem de treballar molt fi, hem d'afinar molt el que fem a cada municipi, al territori, perquè si no és que anem legislant d'una manera, anem actuant d'una manera que són, aquesta manera és incapaç de resoldre les dificultats que tenim cadascú al nostre lloc. Imaginem-nos a sobre quan volem parlar a nivell global. Aleshores ja ens explota el cap perquè hi ha una diferenciació tan brutal que no tenim capacitat de trobar aquests punts de comú, malgrat que l'àrea ens hi esforcem, diguéssim. Eh? Molt bé, moltes gràcies. Crec que clar, ara estem, ja ens has dit, la Maite, la presentació, tant Martorell com Vilanova i la Geltrú estem fora d'aquesta àrea metropolitana. Per tant, quan l'Antoni ha explicat, no, el sistema de gestió que porteu des de l'àrea metropolitana, d'aquests 36 municipis que arribeu a un consens, doncs, per les polítiques comuns, perquè n'hi han,
n'hi ha, el mateix que ara hem pogut fer, doncs aquest arc metropolità, amb aquesta, diguem-ne, aquest gran arc al voltant d'aquesta àrea metropolitana, que seria aquesta regió metropolitana que avui al final estaríem parlant, i aquests 5 milions d'habitants que té dintre de la zona territori de país, que diguem-ne que és molt percentatge perquè està molt concentrat. Està clar que no perquè és on t'estigui més concentrat tampoc s'hagin de posar totes les polítiques, perquè al final estem fent el mateix que ens queixem, els que estem, diguem-ne, més allunyats, o sigui, ja ho has comentat, que Vilanova i la Geltrú és el municipi més allunyat de tot aquest, dintre d'aquesta regió, més allunyat i més separat físicament, diguem-ne, i geològicament, perquè la geografia ens posa un massís al mig, i ens posa un massís que, a més de que ens separa del que seria tota aquesta àrea metropolitana, doncs també ens encareix la mobilitat, ens encareix les rodalies, ens encareix els peatges, perquè nosaltres encara en tenim, i encara ens costa vindre a fer aquesta obertura de que tota aquesta població, que diguem-ne que el que seria Garraf, Baix Penedès, serien 175.000 persones, doncs que pugui tenir l'accés a la capital, que és on té els serveis, perquè moltes especialitats mèdiques les hem de venir a buscar, molta oferta cultural l'hem de venir a buscar, doncs ens costa 7 euros anar, 7 euros tornar. I això ja s'està aïllant, que no pots tenir un punt de sortida igual, perquè aquestes persones, per fer el mateix que fan la resta de l'àrea metropolitana, doncs no ho poden fer perquè han de començar-hi a posar diners, i en un territori doncs, que també hi ha una concentració a dia d'avui de més precarietat econòmica, perquè la gent ha sortit de les grans metròpolis, per què? Perquè anaven pujant els preus d'accés a l'habitatge, el gran problema de tot arreu, i han anat fugint, han anat fent créixer municipis que, com ha explicat abans en Xavier, no estan preparats, i ens hem trobat que ara tenim unes densitats de població superiors als serveis que realment podem estar donant. I sabem que això, el tema dels ingressos, sempre anem amb un desfàs, la Mireia ho ha dit, no? L'INE va tard. L'INE va tard, sempre se'ns donen els recursos per les estadístiques de població que tens, bastant endarrerides. Nosaltres encara constem com 67.000 i poc, quan ja fa temps que hem passat dels 68.500. Mm. Però seguim percebent doncs, totes les situacions, i això passa a tots els municipis, passa a totes les comarques. Crec que no es tracta de centralitzar amb uns nous impostos, amb una regió metropolitana, perquè el que s'ha de fer és a cada territori i descentralitzar els governs que arribin realment, si s'han de desenvolupar aquestes vegueries, i que arribin als llocs on han d'arribar des de govern les polítiques del govern. O sigui, abans l'Antoni m'ha fet molta gràcia això de les escoles bressol. Jo tinc entès, ara ja t'ho parlo com a Federació de Municipis, tinc entès que és la família, la part de la família és la gratuïta, en la qual d'aquests 3/3 que teníem partits, l'administració local seguirà pagant un terç i la Generalitat farà 2/3. Pagarem el mateix pagarem. A nivell municipal. Però el moment també de fer aquestes polítiques, evidentment, si les fan directament a les persones, ja estan fent polítiques pels nostres veïns i veïnes, però sempre amb la participació del món local. Perquè crec que ningú més que el que està al capdavant amb aquesta obertura, amb aquesta primera porta, finestra que ha dit la Lluïsa, coneix més que les necessitats del territori, coneix el territori i les persones del territori. I si no sabem gestionar directament aquests recursos a on calen, no podem ni redistribuir ni equilibrar. Moltes gràcies. Alguna altra? Sí. Deixeu-me dir que jo estic molt d'acord amb el que deia l'Olga ara i també amb el que deia el meu amic Toni en quant a les oportunitats. Jo crec que hem de tenir la mirada més posada en generar oportunitats. Aquesta és una terra d'oportunitats, i el que a mi particularment em preocupa és que en la darrera dècada el gruix de la població ha perdut molt poder adquisitiu. És a dir, una família clàssica amb els diners que ingressava fa 10 anys, podia fer moltes més coses de les que pot fer avui. Tenien la mateixa feina i un salari semblant, perquè el poder adquisitiu ha mermat. I jo crec que falta que, com deia el Toni, doncs que tinguem una mirada posada en que aquesta zona és una zona d'oportunitats, que es pot generar molta més activitat i es poden generar moltes més oportunitats de les que generen, i que malauradament, i probablement per una certa inestabilitat política, que això també és així, doncs en la darrera dècada aquest país que sempre estava a l'avantguarda
doncs, si revisem les dades de PIB per càpita dels darrers 10 anys, veurem que hem perdut alguns graons. I, per tant, això és important i això incideix directament en que hi hagi desigualtats, efectivament. I jo també estic d'acord amb el Toni en que no és qüestió de que ens cedeixin una part de l'IRPF a nosaltres, no cal. És a dir, nosaltres el que ens hem de finançar són aquells serveis que prestem de manera correcta, que per cert, en prestem molts més d'aquells que la norma ens diu que hauríem de prestar. I a més, a vegades quan ens queixem ens diuen, bueno, això ho feu perquè voleu, no, ho fem perquè volem, no. Perquè com hem dit sempre, doncs nosaltres som la primera porta on el ciutadà truca. I evidentment, entre altres coses, nosaltres estem per ajudar amb aquella gent que més ho necessita, només faltaria. I per tant, aquí truquen i aquí van a buscar, quan tenen algun problema, doncs és l'alcalde, alcaldessa, regidor, regidora, és a dir, al seu ajuntament. I és clar que fem coses que probablement no ens toquen, però és que si no les féssim nosaltres no les faria ningú. I per tant, per això les fem. I jo crec que quantes més en fem, millor. I aquests serveis els hem de poder finançar de manera correcta. Però més que, i també ho deia la Lluïsa i el Toni, no? Més que fer polítiques redistributives, nosaltres fem polítiques de combat. És a dir, hi ha gent que, com deia el Toni, té molta raó, no vulnerables, no, realment pobres. Diem les coses pel seu nom perquè els eufemismes els fem servir molt en política i a vegades val dir la cosa pel seu nom. Gent que són pobres, que estan allò per sota dels umbrals de la pobresa i que els hem d'ajudar, només faltaria. Però aquí tots fem uns esforços sobrehumans, tots els ajuntaments, cadascú el que pot, uns faran probablement més, uns altres menys, però em consta que tots i de tots els colors polítics fem el que podem per precisament ajudar amb aquells que més ho necessiten. I per tant jo crec que això només ho podrem salvar si generem noves oportunitats. I què vol dir generar noves oportunitats? Doncs fer polítiques per activar l'economia, és a dir, per generar activitat econòmica, per generar oportunitats. Polítiques tan importants com les infraestructures. Com, i això m'ho comentaven l'altre dia gent d'altres parts de l'Estat, és que en Catalunya cuesta mucho invertir, es muy complicado. I efectivament és cert. És a dir, a vegades nosaltres mateixos ens anem fent la traveta i ens anem tirant trets al peu. I és cert que tenim una legislació, una normativa molt complexa a l'hora de tirar endavant projectes importants que poden generar activitat i ocupació. I això ens passa també. Però la conclusió és aquesta, En la darrera dècada hem perdut molt poder adquisitiu, el gruix de la població. I deixeu-m'ho dir, perquè jo crec que és important que també surti el fet de que tenim probablement la generació jove més preparada que hem tingut mai i més precària i precaritzada que hem tingut mai. I això probablement no ens toqui als ajuntaments, però sí que hi hauria d'haver un gran consens de país per analitzar a fons aquest tema. I volia afegir... Sí, doncs aquí parlàvem de desigualtats, una mica, òbviament, estan d'acord amb la majoria de coses que han dit els meus companys, i també parlàvem d'oportunitats, hem de parlar d'igualtat d'oportunitats i d'equitat. Moltes de les realitats urbanes que tenim aquí, doncs unes més doncs en diferents lògiques, hi ha un continu urbà. El que no pot ser, a part de les nostres preocupacions com a administracions locals, que com dèiem, òbviament hem de donar respostes a aquestes necessitats reals, per tant més competències amb més recursos, perquè som els que finalment doncs donem respostes i som els que primers detectem els canvis socials, les demandes i les situacions que s'estan produint. I ara, per exemple, amb la Covid dèiem, han sortit o han aflorat noves realitats a les que, òbviament, també hem de donar resposta. El que no pot ser és que els ciutadans i ciutadanes percebeixin que en funció de si viuen aquí o viuen allà tenen més o menys recursos o menys serveis i tinguin una sensació de discriminació doncs, territorial. Això és una de les altres coses que hem d'abordar. Perquè, clar, òbviament que cada municipi és diferent. Òbviament que tenim realitats socioeconòmiques, socioculturals, de tot diferents. Però hem d'envetllar doncs perquè, per això, perquè necessitem un tractament amb mida en funció d'aquestes realitats per compensar aquests desequilibris territorials, perquè després la percepció és aquesta, és que si visc aquí doncs tindré no sé què i si visc allà no. I llavors hi ha aquesta percepció d'agravi comparatiu en funció d'on visc. I això no pot ser. Això és una de les lògiques que hem de trencar. I per tant hem d'apostar per donar aquestes respostes equitatives, respostes d'igualtat d'oportunitats, respostes doncs, que treballin des d'aquesta lògica redistributiva en aquest sentit, però això requereix un cop més, insisteixo,
un treball coordinat i col·laboratiu interinstitucional. Això els ajuntaments sols no podem fer, és impossible. És a dir, nosaltres, òbviament, que necessitem aquestes, fem més del que ens toca, i ja no per nosaltres, el de les competències és una cosa que bueno, ja la tenim més que superada, perquè estem donant resposta a necessitats reals i necessitem recursos per fer-ho. Però a banda, necessitem coordinacions i mirades més integrals, perquè hi ha coses que no podem ni hem de fer sols. És impossible. Lògiques econòmiques, lògiques doncs, habitacionals, el tema de l'habitatge, lògiques ambientals, ara hi ha molts requeriments vinculats al tema doncs, de la sostenibilitat ambiental i té a veure amb el transport, amb la gestió dels residus, amb moltes coses que des de la lògica local, que òbviament fem i farem, no ho podem fer sols. És impossible. I en l'entorn metropolità en els que, en què ens movem, més allà de que siguem a l'arc metropolità o l'àrea metropolitana, òbviament l'àrea metropolitana té doncs, aquest govern doncs, que surt del consens dels municipis que formem part, doncs clar, hi ha aquesta mirada, formem part de la Gran Barcelona, sí, és veritat. Per una banda, els municipis, un municipi com a Sant Boi, un ajuntament de 84.000 habitants a 15 minuts de Barcelona, òbviament ser la Gran Barcelona ens beneficia, perquè ens beneficiem també de les lògiques de la marca Barcelona. Però després no podem quedar diluïts i hem de posar en valor quines són les nostres peculiaritats i les nostres singularitats com a territori que portarà i sumarà al global. Per tant, necessitem aquests dos nivells de funcionament i de coordinació. Un marc de referència global on tinguem mirades doncs, estratègiques, però per altra banda, després hem d'aquestes mirades estratègiques que han de treballar des de la desarticulació de desigualtats, des de la igualtat, des de generar oportunitats i igualtat d'oportunitats i potenciar l'equitat territorial i social. Per altra banda, després necessitem, evidentment, els zooms locals, perquè són realitats diferents. I ja no solament entre ciutats, sinó dintre d'una mateixa ciutat, has de fer un zoom de barris. Després, dintre de la mateixa ciutat, has de treballar des de la lògica de la proximitat a la realitat vital més immediata de la vida quotidiana, que són els barris. I això no ens oblidem. Doncs que també necessitem aquestes polítiques de regeneració, de rehabilitació de barris, que, per exemple, és una de les lògiques que ara s'ha de posar sobre la taula. Per tant, jo crec que hem de treballar des d'aquesta doble escala, que ha d'estar absolutament interseccionada, i que és la global i la local. Molt bé, doncs moltes gràcies i si els sembla podem aquest últim quart d'hora que ens falta obrir un torn no, de possibles qüestions que puguin venir de la gent que ens acompanyeu. Jo n'acabo de rebre una a través del WhatsApp, per tant penso que deu ser d'alguna persona que ens està seguint per streaming, que diu així: si les administracions locals no tenen la capacitat per fer polítiques amb efecte redistributiu, quins mecanismes creieu que hi ha per trencar aquesta dinàmica de persistència i de permanència de la vulnerabilitat i la desigualtat? A qui li correspon, per tant? Bé, quasi bé és tornar, no? Crec que no sé si algú s'atreveix a fer un resum. No, és que, a veure, la primera política redistributiva és que tothom tingui un treball digne. Exacte. Clar, igualtat d'oportunitats. Parlem de sostenibilitat ambiental, però mai parlem de sostenibilitat social. Es vol enfrontar medi ambient amb creixement. Crec que és un error. Hi ha gent en aquests moments, respectablement, que parlen de decreixement. Que ja sàpiga que els nostres territoris sense creixement nosaltres no estaríem aquí. I és evidentment que el creixement no ha de ser depredador. El creixement ha de ser reparador, ha de ser redistributiu, ha d'equilibrar un territori. Però sense treball no hi ha dignitat, no és possible poder assidir altres coses. I el que fan els nostres territoris és generar totes aquestes capacitats i qualitats per poder tenir totes aquestes inversions. Ojalà visqués un altre tipus de món, però no és així, no? Parlaven abans, per exemple, escala metropolitana. La meva família paga l'àrea metropolitana des del punt de vista de fiscalitat metropolitana en el rebot de l'aigua i en el tribut metropolità. Exactament, són 4 membres pagant cada mes 2,5 euros. I rebé algo que si ho tinguessin que fer l'Ajuntament de Cornellà, tindrien que pagar 300%, 400% més car. El tribut metropolità, que és el recàrrec sobre l'IBI, només ho paga aquests valors catastrals que estan per sobre de 72.000 euros. Vull dir que a la meva ciutat hi ha moltes ciutats, hi ha molta gent que no ho paga. Una gran part de la composició de qui paga la fiscalitat metropolitana
són les grans infraestructures que tenim al territori, també. Això està passant, això sí que és redistribució. I això sí que són polítiques d'equitat. Perquè després el destí són eliminació de residus, mobilitat. Quan parlem de l'àrea metropolitana, hi ha una cosa que és important, la seva mobilitat. Quan nosaltres hem pensat en el creixement del metro, només hem pensat en Barcelona i quatre estacions més. I no hem pensat en Renfe, en Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Tota aquesta realitat la tenim que continuar treballant, perquè la mobilitat serà molt important en les dinàmiques que s'han produït als nostres territoris. Qui ha expulsat més gent dels nostres territoris? L'habitatge. El preu de l'habitatge, no la fiscalitat. Aquesta és la realitat que tenim a dia d'avui encara. Molt bé, si algú vol afegir alguna cosa més, no sé si m'arriba alguna altra... Només, sí? Només per complementar el que deia l'Antonio i a la pregunta d'aquest senyor, bueno, aquí sí. Ens ha fet, no, que parlàvem del tema de la sostenibilitat social, òbviament, el que dèiem, el desenvolupament urbà ha de ser sostenible amb aquesta triple mirada, i han d'anar equilibrades la sostenibilitat econòmica, la social i l'ambiental. És a dir, si no, difícilment podrem doncs, aconseguir doncs, aquesta lògica doncs, d'igualtat d'oportunitats de la que estem parlant. Per tant, és aquesta mirada amb la que hem de treballar. I sí que és veritat, els municipis som els que detectem les necessitats a primer nivell, però ja no solament els dels ciutadans i ciutadanes, sinó els del teixit productiu que està als nostres polígons, o el del teixit comercial, o del, bueno, altres doncs, agents socials i econòmics que treballen als nostres territoris. Per exemple, una de les coses que podem detectar en aquests moments, ho deia l'alcalde de Martorell, és doncs, que hi ha sectors que estan creixent i que, per exemple, necessiten professionals especialitzats que no tenim. I això vol dir que hi ha algú doncs, que té la competència i ho ha de fer, doncs, d'oferir una oferta formativa adient perquè hi hagin aquests perfils professionals que després tindran possibilitats d'ocupació, però no solament estem treballant parlant del treball com a element de dignificar, i no solament dignificar, sinó de garantir doncs, recursos i necessitats i drets, sinó que, òbviament, tindrem un sector econòmic doncs, que podrà créixer en millors condicions al nostre territori. I per tant, com dèiem abans, tot està vinculat tot, i hem de tenir doncs, aquestes mirades integrals, però hem d'apostar doncs, per això, és a dir, perquè aquesta, d'alguna manera, les administracions locals som els termòmetres, doncs, els que podem detectar de forma precoç els canvis socials, les necessitats reals. I per això necessitem aquesta lògica de coordinació, de treball conjunt a nivell interinstitucional, perquè això s'ha de tenir en compte a l'hora després de planificar, de decidir que hem de fer i els municipis hem de participar d'aquestes decisions. No per res, sinó perquè tenim aquest coneixement molt més exhaustiu i podem anticipar-nos a una sèrie de situacions. Jo crec que necessitem aquesta mirada, insisteixo, més integral, perquè aquest desenvolupament econòmic, que òbviament no ha de ser incompatible amb la lògica ambiental ni i ha de ser absolutament compatible amb la social, necessita també del treball conjunt a tots els nivells. Molt bé. Jo no veig cap aixecada. No sé si serà molt agosarat amb els 7 minuts que ens queden de llançar una última pregunta que se m'acut en vistes a el que esteu dient, però molt ràpidament i donaríem per acabat. Estava pensant si estaríeu disposats a perdre una certa autonomia tributària a favor d'un govern metropolità que pogués fer les coses des d'aquesta visió més col·laborativa, més coordinada. Fins a quin punt des dels municipis estaríeu doncs, disposats a fer això? Ah, des del punt de vista acadèmic, sí. Des del punt de vista real, nosaltres portem 30 anys per arribar on hem arribat. Les nostres bases catastrals entre Sant Boi i Cornellà no són les mateixes. Les nostres actualitzacions catastrals, cadascú de nosaltres ha decidit per conveniència conjuntural, política, electoral, pullo o no pullo. Jo vaig entrar d'alcalde, m'esperava un any per les municipals verdes que se pujava la base catastral i tothom del meu equip em deia que això era un suïcidi. I vaig anar a una campanya electoral dient a la gent que li pujaria i incrementaria els impostos. Perquè el que tu no pots dir a la gent és que tu tindràs més coses si seran més barates. Però això costa. I a mi ja m'agradaria tenir una única base catastral metropolitana. En aquests moments, l'Agència del Catastre i en Espanya s'està treballant en un tipus d'actualització, no? Diuen, més homogènia, bueno, ja veurem, no? Però és complicat, perquè clar, ara,
Acadèmicament, des del punt de vista d'un document, sí, formalment, sí, jo estaria disposat. Uh-huh. No sé si els altres el comparteixen o... Ara, el govern de l'àrea metropolitana, crec que, en el fons, la Unió, com ha comentat abans l'alcalde Martorell, el fet d'haver fet aquest arc metropolità és perquè el treball en xarxa de diferents municipis, evidentment, han de fer avançar els propis municipis. No és per posar filtres, no és per posar pegues, i si és la via finançament, és via un impost a l'àrea metropolitana, com podria ser aquest arc metropolità, o qualsevol àrea, regió que es pogués organitzar, crec que el que hem de buscar no és la fiscalització, la tributació, perquè si no sempre és igual, volen fer pagar? No. No crec que cap d'aquests municipis volem fer pagar, sinó que és en pro de tots aquests municipis i, a més, és del punt d'igualtat de totes les persones d'aquests municipis que es puguin teixir, doncs, com ha fet des de l'àrea metropolitana, que han fet aquest transport, que han dotat, diguem-ne, de serveis que, si no, difícilment, com a municipi propi, l'alcalde ho ha comentat, 4 persones, 2,50, no podrien tenir aquest servei si no formessin part d'aquesta xarxa de municipis. I, en el fons, crec que tot el que ajudi a avançar en els municipis cooperant entre ells, que és positiu. És positiu perquè és igualitari. Sí, jo que... Només afegir que si no tenim aquesta visió estratègica de la Gran Barcelona com a una entitat metropolitana potent dins el món, perquè el món és global, doncs ens perdem oportunitats. És a dir, Los Angeles té 60 quilòmetres de costa i, per tant, tota la conurbació urbana de Los Angeles, com a les grans ciutats, que en aquest cas és Califòrnia, però ho trobaríem a pràcticament totes les ciutats importants del món. Per això hem de tenir visió estratègica i de conjunt. I si ens dius als municipis si estarien disposats a cedir part de les nostres competències i sobirania a l'hora de... Doncs jo crec que si tinguéssim una resposta conjunta en quant a òrgans de governança, no crec que ningú hi posés cap problema. Jo crec sincerament que la metròpoli, amb entesa com ara estàvem comentant tots, ha de ser una realitat territorial, econòmica i social que ens serveixi per afrontar aquests reptes de caràcter molt global, que ho són, que són globals, però després també que tingui aquesta diversitat amb la que tots hem coincidit, perquè és evident que al punt de partida la realitat socioeconòmica diferenciada entre uns municipis i els altres ens permet amb més facilitat o menys arribar a aquests objectius. I la Covid també, en tema de crisi sanitària, també ho ha posat com una realitat, no? S'ha agreujat molt més en aquells municipis que ja partien d'aquesta situació diferenciada. Per tant, crec que hem de ser capaços de fer-ho, perquè el nostre és un territori molt divers i, per tant, aquestes grans metròpolis que serveixin per tothom igual, el que deia jo al començament, aquí ens cal una metròpoli molt policèntrica que tingui aquesta diversitat, que la tenim en el punt de partida, perquè són molts ajuntaments diversos, que ja tenim les nostres pròpies realitats municipals i crec que tenim els instruments perfectes perquè això pugui funcionar. Per tant, diguéssim que ara el que ens cal és tot això que hem demanat avui als alcaldes i alcaldesses. Crec que amb això tindríem el resum del que hauríem d'enviar a qui sigui per dir-li aquesta és la recepta, escolta, posem-nos-hi ja. Bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo no sé si en 2 minuts que ens queden jo sóc capaç de fer doncs, un corol·lari de tot això, no? Però jo potser sí el que destacaria per tancar algunes de les paraules que s'han anat repetint, no? En primer lloc, jo crec que ha quedat clar que la definició per les alcaldesses i els alcaldes que ens acompanyen de què és fer redistribució, jo crec que hi ha hagut un consens en què tenen al cap igualar oportunitats. Per tant, aquesta seria la definició dels nostres alcaldes i alcaldesses de què entenen per al principi d'equitat, que ja és molt. En segon lloc, jo crec que ha destacat i s'ha anat repetint el tema diversitat, heterogeneïtat, és a dir, la constatació de que el territori és divers, que les necessitats són diverses i que, per tant, potser ens calen instruments diferents per fer front doncs, també a unes realitats que són també diferents. El tercer punt que jo m'he anotat, que anava repetint i que per mi ha estat un bany de realitat i crec que és d'agrair i que per això es fan aquests actes, s'ha repetit que, mira, el que realment fem, ens han vingut a dir, és afrontar situacions difícils. No ens plantegem si ens toca o no fer-ho i si tenim potser els instruments adequats per fer-ho. Jo crec que
s'ha posat de manifest una vegada més, no?, aquesta voluntat de, o que, aquesta consciència, no?, que tenen els nostres governs locals de que són aquesta administració que tothom té al cap quan té un problema. I per tant, és la primera porta que va i per tant ens trobem amb això i ho fem. Deia polítiques de combat. Per tant, el que s'està fent, doncs, és afrontar-ho amb el que es té. I en quart lloc, jo crec que ha anat sortint molt, i això em porta, doncs, a el que volíem reflexionar, la necessitat de col·laborar, de coordinar. Això també ens ho expliquen els manuals, que en un estat on hem decidit que tot allò que ha de fer el sector públic no ho faci un únic govern, sinó que ens ho repartim, hi han d'haver, fins i tot crec que l'alcaldessa parlava, espais físics de presa de decisions conjuntes, de coordinar-nos, i que per tant jo crec que ha quedat demostrat en aquest cas que un govern metropolità, ja sigui d'una àrea o d'una regió metropolitana, té molt sentit i que fins i tot que hi és molt estarien disposats a perdre part de la seva autonomia tributària perquè aquest govern, doncs, pogués ser. Això és tot. Moltes gràcies i també les dono amb la veu dels qui heu estat aquí. Jo crec que ens heu aportat molt, almenys jo he après. I bueno, agrair-vos als organitzadors haver pensat en una taula com aquesta i a vosaltres que ens heu acompanyat aquí. Moltes gràcies i molt bon dia. Molt bé. Molt bé.